La sobretaula de la font. Has dinat bé, Alba Careta? He anat molt bé, vam menjar, bona companyia. Eren bons els pinxos? Oh, boníssims, adobats amb una salsa boníssima. Què, havies estat aquí a la font presentant el teu projecte fa temps, no m'has dit? Sí. Com fa, més o menys, ho recordes? Fa molts anys, jo diria 2015-2016. En aquests moments que Gairebé 10 anys. Sí. Hosti, sí. Sí. No sé si volia saber això ara. Però ja venies amb el teu format de quintet. Exacte, sí. Jo 2015-2016 vaig començar a fer el meu projecte, el meu primer grup, quan estava vivint a Holanda, de fet. I llavors els vaig dir, que farem una gireta, jo us monto una gira. I clar, són moments aquests que igual tampoc sona tan bé el grup encara, no? I llavors tenir llocs així de cop et confiaven i que deia, sí, vine a tocar aquí. Per mi va ser increïble i clar, és un agraïment molt gran justament quan aposten per tu quan comences la teva carrera. Això la font sempre ho ha tingut, a part de que fa dècades que programa, de apostar, no?, una mica. Això crec que no hi és gaire ja, últimament. En general a Catalunya costa molt. Vull dir que grups que comencen, que tenen una qualitat brutal, simplement perquè igual el nom no és conegut o perquè encara no han girat gaire, doncs no es programen i crec que és un error molt gran perquè justament el que necessites quan comences és equivocar-te i fer concerts que sonin malament. Si jo no hagués pogut fer això, ara no estaria aquí on soc. Sí. I a més, aquí a la font tenen com la política de tractar tothom de la mateixa manera. Ha vingut aquí a tocar gent super reconeguda, des de... Recordo que hi havia vist concerts que aquella mateixa setmana a Barcelona, al Jamboree, la gent havia de pagar 35 euros per l'entrada i el dia abans la banda venia aquí a provar, no? Això aquí passa. I crec que això també ha sigut fruit del lloc i de que han confiat sempre, doncs, tant en artistes més reconeguts o artistes que començaven. És brutal. I també el públic és molt guai, trobo, d'aquí. No sé, sempre hem tingut bona rebuda, vull dir que no és allò de gent que hi ha música però és de fondo i ja t'ho faràs, no? Adéu! I ara què estàs fent? Estàs de bolos? Estàs presentant encara Teia? Exacte. I a més també estàs fent Udols? Exacte. Sí, aquest any és un any de concerts, de presentar tot el que he estat coent durant el 2023. Vale. Justament l'any passat, clar, vaig treure 2 discos, que gravar discos és una cosa que no m'encanta, m'agrada i prou. Vale. Vull dir, ho trobo més com un tràmit per després poder fer concerts, que és el que gaudeixo més. I gairebé, abans ho comentàvem, no? Composar, que és una cosa que faig molt escuetament i d'una manera molt ràpida, i fer els discos el mateix. O sigui, estar allà, escoltar mescles un cop i un altre cop i anar com buscant d'això perquè soni bé. Sí, o sigui, ets animal de directe total. Sí. El disc el veus com és un tràmit. Una cosa necessària. Sí, clar, si vull molts concerts he d'estar presentant coses perquè és el que demana la indústria. Llavors, d'acord, faig un disc i ho faig de la manera més passable per mi que pugui, per tal d'aquest any que ho estic gaudint moltíssim d'anar a tocar per tot Catalunya. Jo agafar el cotxe un divendres, anar a tocar aquí el dia següent allà, soc la persona més feliç del món de poder fer això. Clar, i més amb la teva música. I amb la meva música això ja és un privilegi gairebé. Doncs va, viatgem, fem el viatge a l'Alba Careta del 95, vaig dir. 95, anys 90. Segle passat. Bueno, sí. Anys 90, Avinyó, localitat del Bages. Avinyó. De petita què? I ara t'agradava la música? De nena què? Clar, és que jo això és una cosa que... El que recordis, així de... O sigui, tinc uns records molt grans de... Clar, jo quan vaig néixer l'any 95, el meu germà, el Santi, tenia 18 anys. Ens portem bastants anys. Clar. Llavors, jo sí que, per exemple,
sempre havia vist la mare doncs, anar a tocar la guitarra amb els cantaires. Vale, els teus pares també estaven... El pare no, el pare es va dedicar a la fusta i a fer cases. Que vale. la casa que tenim l'ha fet tota ell i... Bueno, Ella la fusta i tu el metall, o sigui, no... Oh. Això és el destí. I bé, el pare també sempre ha sigut un amant molt gran de la música i era el xòfer. O sigui, el meu germà i a mi ens ha portat a tot arreu, tots els concerts. Llavors, també és una figura imprescindible, perquè si no tampoc ho haguéssim pogut fer. Bueno, i acabes un concert supercansat i... Correcte. O jo què sé, vull dir, és la figura aquella que es necessita. I de nena com va entrar la música? I clar, és això mateix. Jo recordo la meva mare tocant sempre amb els cantaires, cantant. Ella feia classes de música a l'escola primària. I sobretot recordo molt el meu germà, que clar, ell amb 18 anys estava a tope amb la guitarra i tocava amb un grup de rock. Bueno, un o uns quants. I ells prèviament, abans que naixés jo, havien construït un celler a casa. Vale. De manera que allà podíem fer tot el soroll que volíem sense molestar els veïns. Un celler que feien servir de local... Sí, bé, un celler li dèiem perquè estava soterrat i amb pedra, i igual hi havien tingut vi també, no sé, però en tot cas quan vaig néixer allò era un local d'assaig. I tu eres una criatura i... Jo anava allà, m'assentava allà al silló i veia com el meu germà i els col·legues assajaven, tocaven, cantaven, feien de tot. I clar, per mi era l'alegria i jo també era el seu joguina en aquell moment. Clar, veus tot de xavals de 18, 19, 20 anys amb una nena de 3-4 que jo no vull saber el que s'havia fet, però... Riure. Sí. Però no, recordo com... Clar, jo vaig mamar la música com algú natural a casa meva i suposo que això també m'ha portat a que sigui algo que ve de dintre, no pas imposat o estudiat després. No, és que eres... O sigui, en aquesta etapa que ets tan petita, és que pràcticament no saps ni llegir. No, correcte. O sigui, el primer que aprens és quasi bé el llenguatge musical. O sigui, la manera de comunicar-te, la manera de fer. Sí. I la trompeta com va aparèixer. Recordes el dia? Sí. Jo recordo el dia que em vaig assentar per primera vegada a la bateria. Tu recordes el dia que vas agafar? Ho recordo moltíssim. De fet, recordo que, clar, a Avinyó encara no hi havia escola de música i nosaltres anàvem a l'escola de música d'Artés, del poble del costat. I recordo les típiques rodes d'instrument, no? Que tu vas passant per profes i vas provant l'instrument. Doncs va venir el profe de trompeta, el Jaume Prat, que llavors només tenia un alumne. I jo vaig provar de tocar la trompeta, sonava, però ja està. I tenies quants anys? I tenia 8 anys quan va passar això. Vale. I no sé per què... I la vas fer sonar amb 8 anys? Va sonar, perquè la trompeta... Va sonar, ojo, va sonar. Fer-la sonar... Bueno, va sonar, no sé què va sonar, però... I a més tinc una foto d'aquest moment que encara m'ajuda més com a recordar això, no? Ostres, que bo. I quan ho vaig triar, clar, els pares també em deien trompeta, però què dius? I llavors em va fer molta il·lusió perquè el pare em va explicar que el seu pare, el que és el meu avi, que jo no l'havia conegut, però que ell havia estat corneta del poble. Anava pels carrers allò, i donant les notícies. Tot i que va ser un període molt breu, això sempre ho explico a les entrevistes, que és bastant no és fals, però... S'ha fet una llegenda, no? S'ha fet una llegenda, més que res perquè el meu avi era pastor. Vale. I ell pastorava. I la meva àvia li va dir, hòstia, Pepet, busca't una feina més per aquí pel poble perquè no estiguis tants dies fora de casa. I va fer la feina de corneta, però va durar superpoc perquè li va dir, mira, és que el meu és fer de pastor i no sóc feliç fent això. I em vaig tornar a fer de pastor. Però sí que m'agrada pensar que és com una herència que m'ha deixat ell, no? De dir, mira, jo hi he passat per aquí i vull que tu també ho facis, no? I Tu has agafat això i... Sí, bueno, també és una història maca, no? És com estar connectada amb algú que és família teva i no l'has conegut mai. Sí. I vas començar ja directe amb la trompeta i ja no l'has deixat, diguem, no? Ja va ser des dels 8 anys? Sí. I de seguida et vas ficar a estudiar, com va ser el procés? Vas seguir les escoles de música? Sí, vaig seguir com tot com es diu, el procés formatiu i això. I sí que vaig tenir moments de conversa justament amb el meu germà, de dir, no, Santi, és que jo vull ser científica, no? Perquè, clar, imagina't, no? Un laboratori increïble. De petita volia ser mestra, se'm van passar els anys de seguida. I no sé per què, durant un temps, o científica o arqueòloga. No? Vale, tenies la visió aquesta de ciència. Bueno, més que res perquè és el que ens imposaven a l'escola. O sigui, jo vaig arribar a tenir un profe que em va dir, Alba, de veritat, has de fer música, tu que pots fer una carrera científica. Potser que treballis, no? Exacte. No pots ser músic. Potser tindràs una feina de veritat en algun moment, no? Exacte.
I clar, tenint tots aquests inputs com de la societat que et diuen que la música no és una feina, que no et guanyes la vida amb això, doncs, o sigui, clar, hi ha moments que, òbviament, que et deixes influenciar, però sí que recordo molt converses amb el meu germà de que ell em digués: ostres, Alba, és que tu veus lo feliç que ets tocant. Diu, tu creus que una altra feina t'aportarà la felicitat que tens ara mateix fent la encara que, feia 4 bolos amb els amics i res i menys, però i eren suficients com per saber què és fer música. I més que al final te n'adones que la feina és una cosa que t'hi has de passar moltes hores, la que sigui, i, ostres, és que si no estàs bé, o sigui, si et regeixes per totes les altres possibilitats, diners, temps, no? Tots els altres ítems que poden ser atractius, ostres, el més important és estar feliç, estar content del que fas, no? Total. O sigui, no, la resta... I d'adolescent vas tenir aquest moment de... No sé si fer música o no fer música, això normal, crec que... Bueno, normal no seria la paraula, però si passa... Sí. I després ja vas anar a estudiar o... D'Artés vaig passar a Manresa, que vaig fer com vaig acabar el grau mitjà allà, com per preparar-me per entrar al superior. Al Conservatori, Manresa. Exacte. Sí. I un cop al superior, clar, vaig fer les proves dels 3 superiors que hi ha, vaig entrar a l'ESMUC, i vaig fer 2 anys allà, però no m'hi vaig acabar de sentir còmode. Així com... A part que estava fent moltes coses, vaig començar a donar classes de trompeta, que és una cosa que ara amb el temps ja sé que odio i que no tornaré a fer mai més. O sigui, combinaves la teva formació amb començar a ensenyar... Sí, poquet, feia poques classes, però ja feia això, feia com... Estava en una coral... Era com que els meus dies començaven a les 9 del matí i acabaven a les 9 de la nit, i estava sempre fent coses. I ja començava a fer bastants bolos, recordo... Bueno, tu en general ja ets hiperactiva de mena, no? Vull dir, ja t'agrada la tralla, ja t'agrada tenir coses. Jo si no hi ha tralla no ho vull. Però aquí estaves com hipersaturada, no? Et vas notar, potser? Sí, que l'inèrcia aquesta, no? Va, és que ara ja soc com gran, ja m'he de pagar el pis, ja m'he de fer una vida, ja he de tenir tot això... Bueno, però eres jove, no eres gran. Clar, no tenia 18 anys. Ah, bueno, vull dir que, sí. Clar, és un moment que tu canvis el xip, no? I dius, va, a per tot és que vull fer això. Bueno, el vas canviar tu, Ja, en general, amb 18 anys... Encara costa, no? D'acord. Jo no ho vaig canviar, amb 18 anys. Ja. No, però tens tota la raó. En aquell moment vas tenir una mena de crisi, no? O vas dir... Sí, a l'ESMUC no estava bé i em van dir... Però estaves bé pel funcionament de les classes? No. Eres més tu, no? Que no... Clar, no, o sigui, en general hagués pogut quedar-me, però hi havia algun professor que no m'acabava d'agradar i no m'hi vaig sentir còmode i em va dir, l'única manera de canviar això és marxar. I m'ho va dir el cap de departament, vinga, doncs jo vaig dir, sí, no es pot canviar d'una altra manera, em va dir no, doncs me'n vaig. O sigui, et va venir de dalt. Bueno, vull dir... Va venir de dalt, sí, en el sentit que jo m'hagués quedat a Barcelona si jo m'hagués entès amb l'ESMUC. Vale. Vull dir que no... I no passa res, vull dir, no ens hem d'entendre tots No, i tant. Però sí que... I segur que amb els anys ho has agraït, no? Sí. Haver fet aquest camí. Sí, jo crec que era el destí una mica que em deia és que has de marxar d'aquí, has de marxar. I si recordo aplicar per anar a Amsterdam, vaig aplicar per anar a Graz, que hi havia un professor de trompeta que m'agradava, i per anar a La Haia, i em van agafar a La Haia. A La Haia. Als Països Baixos. I això va ser... El 2015. 2015. Amb 20 anys. Farà 10 anys, aviat, no? L'any que ve. Au. Ai, merda, ho he tornat a dir, ja ho he dit abans. Au, fa mal. 10 anys no és tant. No, tens raó, passa ràpid. Bueno, sí. Suposo que 10 anys són molt quan ets un nen, i quan ets més gran, no? Ara ja no. 10 anys són menys. Bueno, sí. La percepció aquesta. Vale, i aterres a La Haia amb 20 anys. Amb 20 anys. Sola. Sí. O sigui, sí que hi havia allà gent que coneixia, sobretot a Amsterdam també hi havia assentats molts músics d'aquí, i sí que és veritat que, clar, parlant amb músics catalans que havien allà, ells m'ho havien recomanat molt, d'anar a Holanda en general. I ja que a Amsterdam no m'havien agafat, doncs estava a La Haia i recordo de buscar pis, o sigui, estava complicat trobar pis. Vaig arribar a viure com a un barri de les afores que es deia Rijswijk i que tenia 6 quilòmetres per anar a l'escola en bicicleta cada dia. Oh!
i plovia bastant. Però jo era felicíssima d'agafar la bicicleta, allà tenen uns xubasqueros com tot, els pantalons, els sabates, i tu pots anar amb bicicleta allà on sigui i plover. A tot arreu, no? I recordo felicíssima i passar-me tot el dia a l'escola i dedicar les 24 hores a la música, cosa que no havia estat podent fer fins llavors. És el que et deia que... O sigui, vas veure molta diferència de com s'entén la música aquí que allà. Sí. O sigui, quins punts diries que van ser? Hòstia, és que no té per què ser millor, eh? Vull dir, no és qüestió de que... Bueno, despotrique... Bueno, sí. Bueno, clar, sí. No, però vull dir que no és per dir que aquí s'estiguin fent malament les coses, que potser en alguns aspectes sí, en alguns no. Però en el teu cas personal, allà, per què estaves gaudint tant d'allò? Què vas dir que era la clau? Allò? O sigui, jo crec que hi ha dues coses. Primerament, l'experiència personal de no estar lligada a res, d'anar a un lloc i no tenir més responsabilitat que la responsabilitat d'aprendre jo i fer-me suficientment bona amb el que faig, no? I això va ser com... És que ara tinc tot el temps del món i també l'oportunitat de començar des de zero, perquè a Barcelona tenia com moltes càrregues ostres, no vull tocar les jams, ara em fa vergonya, ara aquí he tingut males experiències amb això i no sé si... I en canvi vaig arribar a Holanda i a part de tot el temps que tenia jo em vaig permetre també fer un canvi de xip, de dir, ara és que no has de tenir por res, o sigui, aquí ets nova i pots ser no un altre, però sí mostrar-te des de zero. I clar, vaig començar a anar a totes les jams, sonés bé, sonés malament, n'hi havia moltíssimes més. A l'AIA és un lloc més petit i ens coneixíem molt tots, hi havia molta confiança, i això per un cantó que em va anar superbé. I per l'altre, que clar, allà hi ha molt més públic de jazz que aquí. Hi havia molts més bars i llocs... Allà i a qualsevol lloc d'Europa. Hi ha molt més públic. Correcte. Exacte, hi havia moltíssima més gent. I és que m'interessa la part aquesta del fet aquest de tocar bé... De tocar bé, és igual, d'entendre bé un instrument, que és un sacrifici molt gran. I clar, tu que vas anar allà realment a dedicar-te a la trompeta, m'agradaria saber ben bé què... Merci. M'agradaria saber ben bé què vas fer de... O sigui, com era el teu dia a dia de curro amb la trompeta, saps? O sigui, el que parlàvem fa un moment durant el dinar d'hores i d'hores i de... Perquè molta gent es pot pensar, vale, se'n va anar a l'Haia, estava fent turisme, anava en bici, anava no sé què, a Amsterdam a fer el d'això. No. Què feies? Tu tocaves la trompeta de manera... Sí. Sacrifici pur, no? Totalment. Un sacrifici molt agradable, vull dir que jo anava veient com anava millorant i com assolia metes, és increïble, però clar, jo perfectament podia arribar a l'escola a les 8 a les 9 del matí, sortir a les 8 a les 9 del vespre, i igual fer 4 classes al matí, dedicar-me tota la tarda, doncs, o estudiar tant trompeta com piano, com composició, tot, però o tocar amb els amics, que això també era com, ei, de cop descansar-nos una estona, estava a la cantina, ei, anem a fer una sessió, tu, anem a trio, i de cop estaves una hora tocant i no passava res i... Això era descansant. Clar. I de cop, doncs, dedicar hores i hores a la trompeta i de dir, bueno, és que tinc des de les 4 de la tarda fins a les 9, doncs em puc tocar... Clar, la trompeta no és un instrument que et permet tocar moltes hores seguides, tu necessites anar descansant el múscul i no sobrecarregar. Llavors, jo recordo, doncs igual feia una hora de tècnica, m'anava, descansava una estona, feia una altra cosa, mails, una hora més m'hi posava. I clar, és la sensació de posar colzes i de començar a composar, de començar... Clar, és que tal com estem últimament, a més ho sents sempre, que tot va molt ràpid, no? La immediatesa, les xarxes, no sé què. Doncs això xoca molt frontalment amb intentar tocar bé, entendre bé un instrument. Total. I a més, no? Sí. I el fet de que algú com tu, jove, fa 10 anys, però no, però vull dir que puguis assolir un nivell alt d'un instrument, és estrany. Podeu és menys del que ens pensem, però en general aquest sacrifici, tu creus que eres això? Com que eres ja una persona així molt perfeccionista, molt... Abans ja t'he dit que els músics som uns neuròtics, bueno, molt... Sí. I allà vas trobar realment... Sí, clar, hi ha molta gent que, per exemple,
jo també perquè sóc això, no? Molt d'anar per una cosa a tope i que s'ha de fer. Hi ha gent que no ho és, però simplement els hi donen les pautes per poder arribar al mateix lloc que jo hi he arribat. O simplement hi ha molta gent que té més facilitat que jo i pot arribar al mateix lloc que jo arribo, potser... Ui, ara has dit la paraula, Facilitat. Facilitat. Talent, vols dir? Talent, per exemple. Sí? I creus amb el talent? Bueno, no crec que amb el talent, però sí crec que tu tens... O sigui, cadascú és dotat per certes coses. Vull dir, jo entenc que soc bona fent això, però soc molt dolenta fent classes. Vull dir, no tinc cap mena de talent per tenir paciència a que un alumne faci el que li dic. És que el tiraria per la finestra si jo tingués un alumne. I hi ha gent que té doncs, certes facilitats per això, jo les tinc per posar coses, i hi ha gent que té unes característiques físiques que fan que els hi sigui superfàcil fer una cosa que jo necessito molt d'entrenament per arribar a fer-lo. Sí, és l'etern debat aquest del talent versus l'esforç, no? O el treball. Sí, però és saber-ho entendre també, és saber de dir, ostres, jo és que no tinc facilitat per tocar notes agudes i dir, no passa res, doncs em tiraré més hores fent això, igual tinc molta facilitat fent escales, doncs necessito menys estona per estar fent això, no? I anar entenent com funciones tu i com regular-te, però al final està tot al mateix nivell. Clar, i això també ho vas aconseguir gràcies a les hores de treball. Arribar a entendre això, màxim. No? Sí, sí. Això passa molt, no sé si et passa amb la trompeta, amb la bateria passa molt. Hi ha un punt que penses que en saps. En sèrio? Sí. Et penses que en saps, no? I a vegades tendeixes a florir molt, a intentar estar tota l'estona mostrant, quan el paper en el meu cas de la bateria és tot el contrari. Molts, a vegades no, però la bateria és un instrument que hi és tota l'estona i no hi és. I la trompeta, en el teu cas, ara que estàs amb el teu projecte en solitari no tant, perquè ets la solista, no? Clar. Però vull dir que molts cops la versió del vent metall també és una mica això. Sí. És aquell moment en què t'hi has de ficar, però la resta d'estona no, saps? Ja. No? Sí, per exemple, també un exemple que jo he tardat molt a entendre-ho això, però com he dit abans, no sóc una experta en tocar en registre agut. I clar, em sento com hi ha molts trompetistes, com no sóc trompetista si no puc tocar aquesta nota. Home, has de fer el gran pinyol allà dalt de tu. Clar, i dic, és que... I què transmetré tocant aquesta nota? Vull dir, amb el temps... Arturo Sandoval ha fet molt mal, Aquests... Exacte. Oita Rodolia, més o menys. Bé, grande, Artur. No, però clar, els típics aguts aquests a la trompeta. Sí, però és que igual, si no els estic podent fer i evidentment que m'estudi, si arriba i es fa, però és que igual no calen. Vull dir... O no fan falta tota l'estona. No, correcte. I clar, va arribar un moment del meu estudi i va dir, i per què estic dedicant tanta estona a poder fer una nota si no estic entrenant a fer bé la resta, no? I llavors arriba aquest punt que dius, vale, no cal tant. I és anar entenent això també, entendre que si la vull fer, doncs igual necessito una setmana d'entrenament d'aguts, i es fa, i punto. I en aquest moment que estava a l'AIA precisament va ser com un moment molt gran de coneixença de mi mateixa, de dir, vale, fins on puc arribar? Què faig bé i què no faig bé? També va ser un moment que vaig vaig reafirmar que amb la banda que vaig muntar allà, de músics que estudiaven amb mi, va ser un moment que no vaig prioritzar que toquessin molt bé, sinó que fossin els meus amics. Que això és interessant també, perquè hi ha molts grups on es premia el virtuosisme. I de gent que toqui bé n'hi ha molta. Correcte. I hi ha vegades que jo ho penso amb les bandes que vaig, no? Dic, igual jo no puc tocar superràpid, però estaré allà de puta mare, vindré l'hora, estaré contenta d'estar tocant amb vosaltres. Igual algú que tocarà superràpid estarà allà amb cara de moc tota la tarda. I no només això, sinó que crec que amb el temps, almenys el que m'ha passat a mi és que dius, vale, però tinc un bon so, o no és que tingui un bon so, sinó que sé adequar el so al que estem fent, a l'estil que estem fent. Crec que això és aprendre a tocar. I tant. No? O sigui, no... És molt difícil, almenys, adonar-te d'això al principi, sobretot quan comences a dominar alguna tècnica o et comences a pensar això que dèiem, no? Que penses que en saps, però no en saps. I a mesura que en saps més, te n'adones que en saps menys. Clar. Òbviament és que això és una carrera de fons, mai s'acaba, això. I quant temps vas estar a l'AIA? L'AIA vaig fer 2 anys, jo havia fet 2 anys a l'ESMUC, que era primer i segon, i vaig fer tercer i quart a l'AIA. També em va anar molt bé
està allà perquè no s'havia de presentar projecte final de carrera. Bueno, carrera de Sí. superior, cosa que, per exemple, a l'ESMUC tot el quart any estàs allà escrivint el projecte, no sé què, en canvi, per mi el quart de superior va ser un any per fer les meves composicions, per gravar el primer disc, no? Que al final ho vaig estar preparant. De fet, gravar va ser una mica accidentat. El teu primer disc, el primer disc, Orígens. El vas gravar a la Haia. No el vaig gravar a l'AIA, però el vaig estar allà. Vale. O sigui, vaig... Entrem, m'agrada. Anem? Entrem aquí. Entrem. És que va ser molt, molt fort això, el primer disc, perquè dic, ja que no he de fer treball, em dedico el temps a mi i a aprendre a composar i a aprendre a fer la meva banda. O sigui, una mica et vas fer tu el teu propi treball, Sí, no? sí, vull Sí, perquè fer aquí això. et fan fer un concert, no? I presentar Sí. unes cançons de composició pròpia, no? Exacte. I allà, O bé, i allà és... No. allà tu podies fer el que volies. I aquí també et fan fer com agafar una temàtica, entrar-hi, fer com una recerca. Vale. I clar, això et treu molt temps també de formar-te tu com a artista. Vull dir, està molt bé poder fer una recerca així, però ja es fa el màster. Vull dir que va ser un moment superinteressant doncs, de posar els meus músics, de fer la meva música, i vaig dir, l'objectiu és fer el concert de final com si fos un concert meu. I quan em vaig sentar a pensar-ho, vaig dir, com puc fer que aquest concert soni superbé? Vaig dir, vale, doncs tocant molt abans. I com ho he de fer per tocar molt? Doncs monto una gira. Vale. El bateria era d'Andalusia, de Sevilla. Nosaltres vivíem a Holanda i jo tenia contactes aquí. Doncs la gira que vam fer va ser 4 concerts a Holanda, 4 o 5 a Sevilla i 4 aquí. Que bé. I just quan estàvem a Sevilla, un dia, clar, comparteixes molt, em vaig comprar els avions, vaig agafar, bueno, clar, pactar amb tots els llocs que confien en tu i que vulguin. A la Font del Vals va ser part de la gira, cosa que agraeixo molt perquè va ser un esforç molt gran buscar concerts. I recordo estar a Sevilla, estàvem fent el cafè tots i em van dir, Alba, i per què no ho gravem això? I hòstia, mira, m'he desgastat tant muntant aquesta gira que no sé si ho vull gravar. Llavors encara no sabies que no t'agradava gravar? Correcte, no havia provat encara. No havia provat i estava... Bueno, que no t'agradava, que no... Bueno, que no era la meva que no és el cosa. teu, que no és el teu. Correcte. I va sortir allà a Sevilla. Va sortir allà, bueno, mira, no us dic res, tot això en anglès. No us dic res, però ja ho veurem. I just aquella nit tocàvem en un lloc que es deia el Cafè Naima, que ara ja està tancat. I en el concert vaig dir, mireu, i ara acabarem el concert i potser gravem això, perquè m'han dit els meus nens que volen gravar i potser ho gravem. I acabem el concert i ve el noi el propietari i em diu, mira, tinc un segell discogràfic, si vols, si ho graves, t'ho trec Que bo. i et pago les còpies. Oh. I va ser, o sigui, era el destí de que estiguéssim allà i tal qual el dia després vaig agafar el telèfon, vaig trucar a Underpool, que és un estudi de Barcelona. Teniu un lloc per d'aquí 5 dies que venim a tocar a Barcelona i tenim un dia lliure i gravarem un matí? Sí. I tal qual, la setmana sobre estàvem gravant el repertori. Que bo. I vaig fer el projecte final doncs, amb les cançons que ja havíem gravat i que havíem girat. I clar, el concert final estàvem com a casa tocant perquè Ja havíem fet teníeu 12 giradíssim. concerts, Sí. clar. I objectiu assolit. I a partir d'aquí vam gravar, clar, la primera gravació és tot accidentat, no? Ai, clar, és que s'han de fer mescles, és que necessito un disseny, Clar. és que necessito el segell, les còpies... Clar, Tot això que no és tocar. correcte. Sí? Que ara mateix ocupa més lloc tota la gestió que no pas del Si vols, abans d'anar aquí, si vols podem fer una mica de... O sigui, ja estem al primer disc i m'interessa, o sigui, no sé en quin moment, no sé si abans o després apareix Balkan Paradise Orchestra. Ai, sí, havia aparegut això. Ah, ja havia aparegut. Clar, la Balkan la vam començar abans d'anar a Holanda, fins i tot. Ah, vale. Bueno, ara que hem entrat al capítol de grups, està bé. Va, Balkan, com neix això? Perquè ho veu petar, bueno, i encara ho peten, i és una banda increïble. Bueno, almenys a mi em sembla increïble, una banda brutal. La veritat és que és un projectàs. I com neix això? Estaves tu a l'inici?
Sí, de fet van ser 3 d'elles que tenien moltes ganes de fer això i van dir, comencem a trucar col·legues per fer això. I es van adonar que la majoria de col·legues eren noies i van dir, bueno, doncs tant per tant, fem un grup de noies. I a mi em van trucar les primeres, no ens coneixíem personalment amb la resta, però ens havíem vist per l'ESMUC i això. Vale, abans d'anar a l'AIA, quan estaves a l'ESMUC. Exacte. És a dir, 2000, això. 2014. 13-14. Sí. I vam començar a assajar, cadascuna portava partitures, el que trobàvem, i clar, de seguida van sortir concerts, de la que vam fer 1, 2, 3, és que allò va ser relativament fàcil al principi perquè, ostres, és un projecte guapo de moure també, no? I que té lloc a Ho notàveu vosaltres, que aquí passava alguna cosa? Sí, perquè... Des del primer dia, des dels primers bolos notàveu, ui, això... Bueno, veiem futur, i hi havia moltes ganes i molta il·lusió. Al principi, allò, quan comences un projecte que tens a les mans així, la feina amb equip també, no? O sigui, no tot era superfàcil, no? Que també hi havia certs moments que costaven. Bueno, i quan ets molta gent... Sempre costa. Ara si estàs sola, has de lluitar contra tu mateixa. Sí. Que això també costa. A vegades és més fàcil. Sí, però en general segur que és més fàcil. Sí. Però allò com va ser? Va ser preciós. O sigui, el moment de creació, de dir, vale, això ens ho farem com voldrem nosaltres, no? I clar, hi havia una energia brutal. Clar, concerts així, que són heavies. Clar, ara està tot molt ordenat, però en un principi era punky, cadascuna feia el que volia, s'aprenia a anar amb partitures, una no sé què, va, fem uns topos, fem no sé què, fem una sessió de fotos, totes acá, i... Era semi-improvisat, vols dir? Sí, no tan pensat com un producte. Al principi sí, vull dir, no saps cap on aniràs, però jo recordo els inicis amb molta energia, molta alegria, i clar, jo quan vaig decidir marxar, els vaig dir, és que vull continuar. I tenia una substituta jo, i llavors anava venint per fer concerts pràcticament cada mes i em sortia a compte. O sigui, venies ja de l'AIA, a l'època aquesta, a fer bolos de Balkan? I tornava. Sí. Igual venia un cop cada mes o cada 2 mesos, m'ho anava combinant, i quan jo no hi podia anar o només era un concert al cap de setmana, doncs hi anava. I a més vau arribar a sortir bastant a fora, no? No vau anar a tocar bastant lluny, no vau fer... Déu-n'hi-do, hem anat fent coses. I bolos grans, no? Sí. Vull dir que aquest punt de... M'interessa saber aquest punt d'inflexió, de com... Tu, fins i tot tu com a instrumentista, de dir, hosti, joder, quanta gent hi ha aquí. Bueno, el moment aquest de petar-ho, mal dit, no sé si el situes o si el recordes o si... És que crec que m'ha passat molt la meva vida que quan hi ha aquest moment que ho petes, que de cop arribes a un concert que és brutal i que ni te n'has adonat que estàs allà, sempre m'ha arribat quan ja tenia els dits pelats de fer-ne molts de petits o de que no hi havia tan bones condicions com allò. Llavors, estar allà em fa molt feliç, però alhora no em fa tan vertigen perquè sé que he fet molts cops el que he anat a fer allà, saps? I la sensació de petar és una sensació, en aquest cas, i en la majoria de casos que ho he fet jo, molt plena, de dir, és que em mereixo molt estar aquí, saps? I de dir, flipareu, perquè ho hem fet molts cops. Exacte. O sigui, tot això que esteu veient ara, ho he fet moltes vegades. Exacte, per fer que ara, que això és el que vull fer, que no trec mèrit als bolos petits, perquè també n'hi ha de preciosos, però sí que, clar, és allò de dir, és que hi ha molta penya aquí, però és que jo he tocat per tota aquesta gent, però en dies separats. I ho visc més des d'aquesta manera, perquè si no és com molt nerviosisme de dir, és que ara he d'impressionar, dic, no, és que és això el que faig. Però crec que moltes vegades, almenys aquí o el poc que puc saber jo, és que passa al revés. Vull dir que hi ha molta gent que pot tenir el superbolo o el superproducte, però que no ha passat per tot això que dius tu de... Jo sóc això, fot molts anys que ho faig, a més ho faig de puta mare, vull dir que... I no sé com ho veus, això. Sí, és que, clar, jo em sentiria molt malament si ho fes al revés. O sigui, realment, i tot el que estic fent ara,
ho estic fent tranquil·la per tot el que porto fent. O sigui, si no hagués fet tots els bolos aquests d'aquí, la gira que em vaig muntar, tota la pedra que hem picat en Balkan al principi, és que això no està escrit. I no és només tralla de concerts, és tralla de gestió, de el que dèiem abans, doncs de que un projecte també representa fer fotografies, fer correus electrònics, portar-te a les teves xarxes, o sigui, cada cop tu et formes per ser músic, però estàs fent de tot. Sí. I ho fas el millor que saps en tot moment. I, clar, picar tota aquesta pedra és que em serveix per estar tranquil·la fent el que faig. Sí, perquè crec que està bastant de moda això que en diuen del síndrome de l'impostor, d'estar fent una cosa que et penses que no l'estàs defensant realment com es mereixia, o sentint-te fins i tot un privilegiat, no?, per estar aquí i sentint-te una mica culpable o dient, ui, això hi ha gent que ho faria molt millor que jo. Però en el teu cas, no. A veure, no, em sento molt impostora cantant i ara ho estic fent molt. Però, Jo, clar, entenc que ho pensis, però clar, jo et diré que no, no? Exacte, clar. Vull dir que al final també és veure el que tu m'ha costat molts d'anys, arribar a aquesta conclusió que t'he explicat ara. Sí, Vull dir que em sentia molt impostora fins fa molt poc. Però clar, quan miro enrere i recordo tot això, tota la tralla, tant de Balkan com meva, principalment perquè són els projectes amb què he deixat més hores i més suor, i és que no, és que Alba, t'ho has guanyat. O sigui, és com de poder apreciar tot el que has fet en el passat per entendre igualment on estàs. sembla que tu hagis d'anar repetint, no? Sí, perquè la societat no et porta a arribar a aquestes conclusions. Per què tu has d'anar repetint? No sé, amb tots els respectes, però quan els xispes com van a treballar al matí, o el teu pare si treballava en fusta, no s'havia d'anar repetint cada matí. Hosti, ho faig molt bé això, saps? Que porto molts anys fent, no? Bueno, suposo que també la nostra feina és estar molt exposat a un públic que jo m'agrada pensar que no, però que molts cops et jutja, no? I que et sents com, ostres, és que potser no els agradarà. I és, amb el temps, entendre que és, bueno, jo sóc això, t'agradi o no, però jo faig això i és la meva veritat i te la vinc aportant tot el carinyo del món. Si no t'agrada, doncs està bé perquè hauràs tingut una experiència que veuràs el que no t'agrada també, que està molt bé. I entendre que la gent et mira molt de carinyo, perquè sí que és veritat que estar en un escenari que a vegades tens, jo què sé, 1.000 persones que t'escolten, és com, o sigui, no és fàcil, no? I veus com les expressions de la cara, veus tot. I et pots sentir jutjat, evidentment, però és estar tranquil amb el que fas. Exacte. I aquests anys del teu primer disc, improvisat, es combinen amb els anys efervescents de Balkan, no? Correcte. I al final de Balkan, perquè ja no hi ets, com arriba això? Arriba més tard, Balkan hi vaig estar fins bastants anys. O sigui, abans ve el segon disc. Correcte. Vale, sí. a l'Hades. A l'Hades. Val, doncs anem aquí, va. Anem segon a l'Hades, disc. va. No, així ens anem seguint, no? Sí, m'encanta. El segon disc, de fet, clar, tenc orígens en l'etapa de l'AIA, també. Quan vaig acabar l'AIA, vaig acabar el superior, i vaig dir, faig màster, no faig màster? Em vaig plantejar també el ritme que portava, que és com el ritme que et marca la societat, no? És com quan acabes el grau mitjà és entrar al superior, i quan acabes el superior és entrar a màster. La pregunta del, i ara què? Sí, i vaig dir, segueixo el que em diu la societat, que és com m'he de presentar al màster i he de fer el màster, o m'agafo un any per mi? I, clar, jo, això és el que molt, amb una veueta aquí i l'altra veueta d'aquí em deia, bueno, però tu prova-ho, prova el màster, a veure què passa. Entrar al màster a Amsterdam no és fàcil. I vaig dir, bueno, faig les proves, així veig com és, i l'any que ve ja ho torno a provar. O sigui, era canviar a Amsterdam, A Amsterdam, sí, que és la ciutat gran, on es cou tot, i era una altra història. I vaig fer les proves i vaig entrar. I clar, la veueta que estava aquí que deia bueno, potser que t'agafis un any sabàtic, fora. Ja soc dintre, ara ho he aprofitat. I Amsterdam va ser una altra història. Clar, a l'Haia era com una petita família, és més petit, ens coneixíem tots. A Amsterdam ja era una escola molt més gran. Sí. Allà hi ha molts recursos. És que venien gent a fer masterclass. Vaig arribar a tocar, Ben Wendell, va venir John Clayton, que, hòstia, contrabaixista que ha dirigit tothom. Top mundial. Vaig tocar amb Bob Minzer, que dic, jo he llegit arreglos i arreglos de Big Band del Bob Minzer. I està aquí tocant amb mi i m'ha triat a mi perquè faci el solo de la seva peça. Dic, clar, tot això va passar a Amsterdam
clar, perquè feia el màster, si fas el màster tens com certes prioritats, no? O tocar les màsters de la gent que ve, o tot això. Bueno, és el que deies, si realment entrar-hi a costa, una vegada estàs a dins, doncs et premien, no? Correcte. I, clar, allà hi havia molta gent, hi havia molta més gent per triar també pel meu projecte, com estilísticament, de manera de ser. I el màster quant temps és? Vas estar? són 2 anys. 2 anys. Vaig fer 2 anys i la tesi de final de màster la vaig fer sobre l'Ambros Akim Muzire, que és un trompetista, bueno, és americà i la veritat és que ara potser ja està més disseminat, però llavors només l'escoltava ell, com cada dia, Ambros. I té un so molt càlid, fa música complicada, però clar, el que feia és jo escoltar la seva música, la passava pel sistema i la treia de la manera que jo la rebia, no? Que bo. I no era tan complexa ni semblant, no? I vaig fer la tesi sobre ell i sobre com sonorament a través de la trompeta passava emocions, no? Doncs buscava els títols de les cançons, què volia dir, i com les tècniques que feia servir trompetísticament per expressar això. I vaig aprendre molt d'això. És que la trompeta és... Ho hem estat parlant durant el dinar, també. És una... I el vent metall en general, no? És hiperfísic. Et deia l'exemple aquest d'això, que els bateries ens veuen superanimals, superbrutos, que no, que és control total, també, no? O la veu, que tu també cantes, que és molt de seguida, saps si una persona està fònica, no? O fa un gall, ha fet un gall, no? Però la trompeta, la gent es pensa que és bufar, i si vols en parlarem, que això fa poc, de la teva lesió, en parlarem després, però vull dir que la trompeta és una cosa superfísica. Exacte. I aquí, doncs, tu ho vas estudiar, no? Correcte. Sí, és com... I també, fins i tot més enllà d'això, perquè clar, no només es genera aquí, la trompeta genera des de la força que tens dels peus, de la respiració, de tot. I també veure com les tècniques que feia servir ell, més enllà de com serà una trompeta, que jo crec que el prototip de trompetista seria un senyor gran que toca la trompeta estridentment i fort. Sí. La trompeta pot sonar fluix, pot sonar amb aire, té molta quantitat de ventalls de so, pot sonar com un llop, pots fer sons sense ni bufar. Clar, tot això són tot de possibilitats que si no les busques tu a l'escola no te les ensenyen. Clar. I va ser com un treball així de dir, ostres, és que aquí fa veure que plora amb la trompeta, no? Ens anem a veure com ho fa. Aquí és una cançó supertrista i tira aire, no? I aquest trompetista d'on és? Ambros Akim Muzire, és que ara no et voldria dir mentides perquè no sé exactament... Però de quina època era? Ell és viu encara. Vale, és actual. És Pensava que em parlaves. Jo crec que ara deu tenir uns 40 anys. Vale, és jove. És molt jove, sí. Això, que és algú contemporani, que també he buscat moltes entrevistes. Vale. Cada cop que venia, clar, ell venia molt a tocar a Holanda. Jo anava als concerts. Ambros, una cosa, és que he escoltat el teu disc i com fas això? I em va encantar perquè tots els cops que hi anava, l'últim ja em va conèixer i em va dir, tens preguntes? Sí. I li dic, mira, és que vull fer... I ell em va dedicar el temps per explicar-me bé els dubtes que jo tenia. I per mi això és un exemple d'algú que, hòstia, que gira i que devia estar bastant cansat en aquell moment de dedicar-me aquest temps i aquest carinyo a explicar-me això. M'ha inspirat molt per jo poder-ho fer també. I si et ve algú, segons qui et deia, saps de l'aire que... Correcte. Vale, i allà neix, en aquella època, neix el segon, Alades. Exacte, durant tot aquest curs, justament algunes de les composicions són com proves que jo feia de la tesis del màster, no? Ei, hi ha aquest so, hi ha això, hi ha aquesta harmonia. I moltes coses de l'Ambros estan en Alades. I allà va ser, el disc d'Alades ja és un disc més pensat. O sigui, em deies que l'Orígens... No havia estat pensant. No era pràcticament tot improvisat. A l'Hades ja vas fer una cosa... Correcte. Almenys cada composició que feia, o per exemple això del màster, no? Ja estava pensant, bueno, això pot anar al disc, això pot ser de disc, no? I vaig fer tot el màster i vaig gravar el disc al final de màster, però ja anava girant amb gent d'Amsterdam. Clar, jo ja havia tingut l'experiència d'anar de girar amb els meus amics de l'Haia, vaig muntar un altre grup amb gent d'Amsterdam i ja estava girant amb les cançons noves. Vale, ja les estava rodant. Exacte, fins que vaig gravar el disc i clar, és una mica... Això costa d'entendre a nivell artístic, però vaig gravar el disc quan vaig acabar el màster i molt seguidament això va venir la pandèmia. Vol dir que jo vaig tornar aquí amb el disc de l'Hades als dits, però sense els músics del disc de l'Hades, perquè ja havia girat amb ells. Val. I al tornar vaig presentar el disc de l'Hades
a Vic, al Mercat de Música Viva de Vic, amb músics d'aquí. Llavors vaig fer tota la gira de presentació de l'Hades amb músics catalans. Oh, Clar, ells estaven presentant un disc que no havien gravat ells. ostres. I això va ser per la pandèmia, Correcte. Però tu vas poder acabar a Amsterdam, vas acabar el màster, tot, i ja tenies idea de tornar? O si no hi hagués hagut la pandèmia no haguessis tornat? No hagués tornat. O sigui, clar, tenia molta connexió perquè llavors encara estàvem als Balkan. Val. Mantenia el pis que tenia a Amsterdam i igual feia com una setmana aquí, 3 allà, 2 aquí, 2 allà. Llavors, com que no tenia tant de compromís, sí que seguia fent concerts allà amb els grups que tenia allà i venia aquí i feia concerts aquí i anava combinant la vida aquesta. Però va ser el detonant. O sigui, Correcte. el fet de la pandèmia va ser el que em va fer tornar. Sí. I estic contenta que hagi sigut així perquè, clar, a Holanda hi tinc un sentiment molt, molt gran, no? Vull dir que jo m'hagués quedat allà perquè les condicions són millors, clar, la gent et cuida si toques jazz allà, saps? I aquí quasi que els has de convèncer. Aquí ets un bicho raro. Correcte. I clar, és molt temptador, però sí que és veritat que jo tenia molta feina aquí. Llavors jo ja tocava música catalana també, vull dir que sempre he combinat el jazz amb la nova cançó d'aquí, he cantat sempre el Lluís Llach i allà també tenien interès per això, però clar, combinar jazz i cançó aquí, doncs també tenia molta sortida. I com que suposo que havia anat fent giretes i havia anat venint, la gent encara em tenia com, vale, l'Alba Careta, i sonava el meu nom, vaig poder muntar una mica de gireta. Bueno, amb aquells concerts que eren estranys, no? Que la gent... Sí. Bé, el jazz tampoc és que la gent tampoc es desfassa, però igualment almenys... gent amb mascareta, distància, tot això que es feia. Correcte. O sigui, per tu la pandèmia va ser la presentació de l'Hades com una mica descafeinada, Sí. no? Sí, de fet, clar, el disc de l'Hades el vam gravar a l'octubre del 2019 i el tenia gravat només, o sigui, no, és tanta energia que necessites per fer tota la feina extramusical d'un disc que no l'estava tenint. I clar, a la que va venir la pandèmia vaig dir, ara és la meva. I clar, vaig començar a fer totes les gestions des de casa que no hagués pogut fer si hagués seguit amb la vida que portava. Tota la feina de producció d'un disc. Correcte, sí. Bueno, de producció entenent des de la imatge fins a buscar de bolos, fins a Correcte, tot. mescles, tot. Sí. I ho vaig poder fer des de casa i va ser la manera de fer-ho també. Clar. I clar, llavors al Mercat de Música Viva de Vic recordo que no hi havia públic, es va gravar el concert, un concert, vaig portar 4 amics i 4 família, però clar, un concert sense públic, ojo. Allò que feien amb streaming, no? Sí. Però bueno, ja va ser com una presentació, no? De dir, ei, estem aquí, ens han agafat al mercat, hi ha un inici. I a partir de llavors hi van haver 2 amigues meves de la Balkan, que són l'Olivia i l'Alba, que elles tenien moltes ganes de muntar una agència de manejament. I em van dir, ei Alba, ens volem dir Diàspora Collab. Val. Què et sembla si ho provem i et portem a tu? I va anar superbé. Que bé. Em va anar superbé. I per no... O sigui, abans de... Per tancar la carpeta Balkan, quin és el moment que... És aquí? Sí, arriba una mica després, però clar, durant la pandèmia vaig seguir en Balkan, vam gravar el disco Odissea, que va ser un desgast molt gran per mi, tant emocionalment com de temps. Per què? Clar, un grup tan gran, gestionar partitures, gestionar gravacions, va ser molt, molt heavy. I clar, jo necessitava temps per mi per gestionar el meu projecte i l'estava destinant tot al Clar, Balkan. et venia de gust fer I volia fer el meu. el teu, sí. I sí, molt... Vull dir, només va ser aquest el motiu, que realment... Clar, sí, vull dir que era una energia molt gran que estava deixant allà i que ja no tenia ganes de fer un projecte així. O fins i tot d'estar en un grup festiu. Perquè vulguis que no, hi havia dies que estava rebentat, però havies de fer tot un bolo, amb coreografies, fent bona cara i potser no et venia de gust. I va ser el això de Balkan dir... és una explosió total. Exacte. I físicament eren durs els bolos, vull dir que has d'estar molt, molt preparat per això. I va ser un moment que ja no em venia de gust i necessitava que havia de dedicar temps per mi. I va ser una sortida agradable, no?, pel que em dius. Sí. Bueno, Elles... dintre de que les que sortides pot ser. no són bones, però Sí. vull dir que, a més, això que em deies, segueixes treballant Correcte, amb vull dir, dues... i són clar, ara ens veiem molt poc, comparat amb abans que ens veiem molt, doncs tinc bones amigues allà, però que ja no ens veiem tant. Clar. I això, abans de saltar a Teia, a l'Hades, com connectes a l'Hades amb Teia? Clar, a l'Hades... Perquè estan molt a prop en el temps, no? Clar, bueno, realment, a l'Hades va sortir el 2020 i Teia el 2023. Són 3 anys, però que... Però clar, des de fora sembla, és això, venir Sí. la pandèmia, Correcte. semblen
seguits, no? Tinc la sensació que, clar, suposo que també per l'ajuda de Diàspora Collab i de que no ho estava movent sola, sinó que tenia més mans per enviar més correus i més concerts, que a l'Ares ha tingut una vida molt llarga. Sí, però sempre, com a mínim, recordo de dir hem de tenir un bolo al mes. I gairebé teníem sempre un bolo al mes, que per ser un grup de jazz és molt. I si no ho haguéssim tallat per Teia, ho haguéssim seguit fent. De ser un grup de jazz a Catalunya Correcte. És molt. Sí, el subtítol. I Teia va sortir perquè, clar, per ser un grup de jazz estàvem fent molts concerts. I els nens, els meus músics, em deien Alba, estem farts de tota aquesta música. Fes música nova, sisplau. Ah, sí? Sí, ve d'això, ve d'això. Ve d'això. Em deia, què? Quan música? Jo, que no m'agrada fer música, que no m'ho dieu, que jo vull tocar i prou. Val, ja tinc el titular. Alba Careta, no m'agrada fer música. Clickbait. No, exacte, no m'agrada fer música. No, vull dir, el meu és fer concerts, no és composar. Jo composo, clar, en aquests casos sí que ho feia a l'escola, però a mi m'agrada aixecar-me, fer la meva tècnica, anar a fer un concert. Sí, abans d'anar a Teia, que és el que estàs venent del teu projecte, tot i que estàs amb altres que també en parlarem, com crees? N'hem parlat una mica dinant i m'ha agradat. A més, hem estat discutint bastanta estona i crec que és el moment de discutir. Segon titular. No, però com ho fas, això de crear? Jo no em considero compositora, en el sentit que no em llevo al matí i composo perquè m'agradi composar. A mi m'agrada això, ser intèrpret, tocar. Gravar discos no és el meu objectiu vital, sinó un tràmit per fer els concerts. I composo per un objectiu. O sigui, si he de composar pel disc, composo pel disc. Llavors, em sento, durant l'època prèvia al disc, doncs em sento com una esponja escoltant música, escoltant referències, entenent el que m'agrada i el que no, com tal de quan hagi de composar, me'n vaig al piano i normalment a la primera toma, si no ha sortit llavors, és que ja no sortirà després. O sigui... Em sento que lo fresc és lo bo. Perquè entenc la música com t'ho diria... Per exemple, un mateix tema pot ser diferent, però no està ni millor ni pitjor, és simplement diferent. Vull dir que jo la melodia que vaig escriure, que sé, del primer tema que es diu Quartades, podria haver estat així o podria haver estat amb dues notes diferents, però hagués estat igual de bé. Perquè l'energia està allà, la intenció està allà, i si no és tan fresc com el que ha sortit al principi, ja no em cal. Llavors, si jo veig que al cap de 10 minuts no ha sortit res, no cal que Sí, apliques la improvisació associada tradicionalment al jazz, l'apliques a l'hora de crear. Correcte. O sigui, aquesta mena de clichés que tenim de l'hora de fer un disc, que a vegades això, jo què sé, a l'hora de crear tinc una melodia, però aquesta melodia li començo a buscar tensions, li començo a buscar veus, li començo a buscar canvis, finals, la doblo, faig la meitat... No? O sigui, tot això tu no ho fas. O sigui, no. Molt. Molt poc. No ho fas. No ho faig. Bé, igual l'estructura sí que la puc canviar, però la base, que diguéssim, els acords i la melodia, si no han sortit amb les tensions i tot des del principi, és perquè no hi han de ser. Si començo a donar voltes, ja no em sembla autèntic. Penso, és que si no m'ha sortit llavors és que jo no ho faria. O sigui, entenc doncs que a l'hora de gravar, deveu gravar en directe també, no? O sigui, no hi ha tots a la vegada, vull dir, o quasi tots. I què és? Una estructura així ràpida i... No, l'estructura ja els hi poso fet. O sigui, jo els hi porto els papers com... Vinga, de dalt a baix, toqueu, nens. O sigui, que sí que... O sigui, que et deixes portar, però sí que ho estructures una mica... Clar. O sigui, diguéssim que em faig un croquis, quan no estic amb el piano, ho apunto ràpid, i després sí que, clar, ho passo com amb l'ordinador, que es llegeixi bé les veus de tothom. O sigui, jo parlo com del tema en si, no? Que serien els acords i la melodia, després ho puc guarnir amb una altra veu. O dic, bueno, doncs repetim aquesta melodia. Val. Però el que és la melodia en si... Si no ha sortit així i així es queda. I si al cap de 15 minuts no m'ha sortit res, me'n vaig. I vaig a contestar un correu d'un concert. Clar. I torno igual al cap d'una hora o l'endemà. O sigui, no és una cosa que m'obsessioni molt i el disc sí que... Clar, o sigui, ara podria jugar en el sentit aquest de dir-te, val, doncs, si tu com a Alba Careta en el teu projecte propi volguessis, podries estar fent discos constantment. O sigui, no? O sigui, tu pots agafar com... Et pots llevar al matí i dir, va, faig un tema.
Sí. Evidentment no dic... Ho estic exagerant, Podria sortir o no? Ho estic exagerant, Ja. però és el teu funcionament, no? Sí. O sigui, fiques allà, surt això i això anirà així. Sí. I normalment surt per alguna raó, vull dir que jo què sé, un dia que estic molt enèrgica, no, faré aquest tema i de seguida em connecto amb algú, si no tinc la idea prèvia, ei, aquest tema, per exemple, tots els temes tenen una explicació de ser, no? Llavors, quartades, quina energia? L'energia que em donen els meus nens. Vale, doncs aquest tema serà pels nens. Un tema que es diu sempre ho explico als bolos, que vaig començar i vaig dir, això sembla mig reggaeton. És per la meva col·lega que li encanta el reggaeton i odia el jazz. I com que no ve mai als concerts, li diré sempre, perquè sempre hi és menys els bolos. No? Llavors, faig aquest tema per la col·lega. I de seguida em creen com vincles amb algú meu que m'ajuden a transportar-ho també. I aquest vincle ja el detectes al principi, perquè des de fora has de pensar, ara et faig d'advocat del diable, clar. Vinga. Aquests del jazz, no hi ha lletra, no hi ha res... Bueno, en el teu cas sí que cantes, no?, a vegades, però vull dir que tota aquesta pel·lícula ja et ve al principi, Normalment Aquest motiu, sí. Normalment sí. És que va lligat amb això, amb aquesta naturalitat. De si surt és perquè ha de sortir, no? Perquè algú va haver de dins. Amb això teia, no? Que és aquesta fusta resinosa del pi que crea amb facilitat, no? Que em posa teia per encendre el foc, no? Exacte. És com aquest foc de... 5 minuts, i adéu, no? Adéu. Hi ha dies que igual és mitja hora i és increïble mitja hora. tarda una estona a escriure les notes. Tu et poses 4 o 5 hores i fas un àlbum... No podria. I vale, anem a Teia. Teia és el disc més madur de... Sí, perquè és l'últim. Això segur. No, però vull dir que és el que t'has pensat més. És el que has... Dintre d'aquesta composició que fas fugaç... Express. Bueno, sí. Sí. Bueno, vomites, no? O sigui, treus sí. Dintre d'això, igualment, és el disc que més has pensat en tota la part extramusical que em deies, no? Sí, també, clar, al final, Orígens i Alades no deixaven de ser reculls de les composicions que he fet els anys previs, no, en aquest cas. I, en canvi, Teia surt de la necessitat de canviar un repertori, de dir, és que, Alba, hem tocat molt Alades, hem fet molts concerts d'això, anem a canviar-ho, no? I també, clar, les meves mànagers dintre del món de la indústria em deien, hòstia, Alba, és que si vols seguir fent concerts bastants més, hi ha un moment que has de presentar alguna cosa. O sigui, la societat ens ho demana. I sí, d'acord, doncs voleu un disc, doncs fem un disc. Però, esclar, o sigui, ara per seguir-te xinxant... No, que és això, que clar, si intentes... o sigui, si no estàs còmode en el fet aquest de gravar, i a més estàs fent jazz, no? Que el jazz pot ser una cosa improvisada, saps per on vaig, Sí. Tu també hi deu haver una part de tu que bé li agrada, no? Fer tot això, no? Fer disc nou, fer... T'ho diré així malament, fer marca, fer... Sí. Bueno, és que és l'únic camí, no? Sí, és que clar, no n'hi ha un altre, o sigui... Jo ho faig tot això pensant, és que farem una gira que flipa. O sigui, l'objectiu és el concert. Correcte. Sens dubte. L'objectiu i la manera de viure. No? Sí, en el meu cas, vull dir, hi ha gent que li encanta gravar. I jo, per mi, clar, és que... Pensa que, imagina, quartades, fem la primera toma i no ha anat bé. Per mi, el més fresc ha de ser la primera toma. És que sol passar, a més a més. Clar, i imagina't que jo l'he liat perquè és difícil tècnicament. La segona toma ja no és fresca. Vale. O sigui, com l'estructura de l'improvisació dins d'un estudi és molt diferent que la del directe. No, has d'expressar molt diferent perquè arribi... penso que no estic feta per això perquè no sé expressar-me dintre d'un estudi, saps? No és zona de confort. I in situ triar les tomes, tenir una visió suficientment àmplia per saber quina és la bona de les tres, que totes tres estan bé, però simplement són diferents. I quant de mal t'ha fet gravar amb els teus directes? No te n'ha fet, o sí? No. Però a l'hora dels directes... No passa res. Deixeu fluir la improvisació igual... Sí. Val. De fet, hi ha molts temes que han mutat tocant-los en directe. I de fet, fent un disc, o sigui, gravant, per mi, gravar és com simplement tirar una foto de com està un tema en un moment donat, perquè van canviant els temes, canvien fins i tot els tempos o ritmes, no? Sí.
I clar, per mi simplement és dir, és que aquest tema està així ara. Exacte. Igual està verd, perquè hi ha molts temes que els vam gravar i estaven verds, que els havia composat feia 6 mesos i quasi no els havíem tocat. I és l'estat d'aquell tema llavors. El que deia aquell, no? Com que una cançó no s'acaba, sinó que s'abandona. Correcte. És que no l'acabries mai, si no. Sí. I per mi és millor fer això, o sigui, abandonar-la ben ràpid. Exacte. És que ja mutarà aquesta cançó, ja tindrà una vida ben llarga i ja si una nota no em surt, ja ho anirem afinant, això, però la idea base està allà. I Teia, ara sí, anem a Teia. Som-hi. Aquí sí que és això que deies, no? El disc més pensat, el disc més... I com està funcionant? Com ho veu gravar? Ja estaves amb diàspora, no? Exacte. Els músics són els mateixos amb els que vam presentar a l'Hades, llavors per això ja també teníem com una... O sigui, ja sabem molt com funciono jo sé com funcionen ells, que això també m'ajuda molt a l'hora de pensar com és la música, no? Com escriure'ls i com comunicar-los. I et saps els vicis de cada un, o els clichés, o els breaks que farà la bateria, els no sé... És que és... no? Sí, sí, és molt important, Vull dir que... I ells també saben els teus, clar. Vull dir que... Sí, el que comentàvem abans també d'això de que jo no els hi faré fer mai alguna que per ells sigui imposat, si vull que la meva música soni bé. No sé que jo sé com toquen i sé que si vull que la meva música soni bé, he de fer que ells toquin el que els hi sona bé a ells. I això que es ven molt de... És que jo vull ser superorgànic. Tu sí que realment ho ets, no? O sigui, tu... A mi m'agrada pensar que sí, però... No, perquè a vegades, fins i tot gravant, dones moltes voltes sobre el mateix, o potser passa més amb altres gèneres, Però que pots realment florir-ho molt tot, començar a donar voltes per aquí, per allà, no sé què, i ara aquí... I tu m'estàs dient que no, i a més no ho vols fer, Clar. I et fixes a l'hora de composar amb els teus músics que tampoc ho fan, o que tampoc vols que ho facin. Clar, sí. A veure, després també, o sigui, sí que hi ha moments, no? Per exemple, jo què sé, de mescles o d'edició, no? Que hi ha una cosa que... No, Alba, és que això s'hauria d'arreglar, no? Que aquesta nota en concret... Bueno, doncs anem a arreglar això, sí, però... Que no gravaré 40 trompetes per veure quina està més ben feta, o hi ha una nota que la rasco... Ni començaràs a ficar capes i capes allà, no. Correcte, no, gens. I com està sent? Estàs girant-ho, això, no? Estic molt contenta, Teia està tenint molt bon resultat. Mira, el vam estrenar el 2 de febrer, i el concert que farem... El 2 de febrer? 2 de febrer de 2023. Felicitats. Sí, tu també vas parir, Teia. Bé, vaig parir Teia el 2 de febrer. I ara, l'11 de maig de 2024, serà el 40è bolo. Ostres, Per ser un grup de jazz està molt i molt bé. Super. Sí, també que els nens ja em deien l'últim bolo. Alba, fes temes nous, jo. Que no us he dit que jo no faig temes. Com us he dit? Doncs disc nou, jo. Un altre cop, sí, aquest és any de presentació. Però, clar, jo entenc que després de 40 bolos tocant el mateix repertori, home, està bé canviar. Sí, no, i a més, o sigui, no sé si tens pensat algun final per Teia o si tens... No. No, és que de fet no volia ni fer presentació. No. Perquè per mi és que és algo continu. Clar. O sigui, clar, jo si ho faig per fer bolos, m'és igual. No, és que s'ha de presentar el disc, vale, presentem. De l'Hades no vaig fer concert de tancament. Vull dir, és que vaig fer l'últim bolo de l'Hades 3 setmanes abans d'estrenar Teia. Vull dir que no... Per mi, no... Clar, això és el que vol la indústria, no? Que tu anunciïs una cosa que flipes. Sí. Però jo no ho vull, això. Volem peix fresc. Correcte. Volem clickbait, no? Tanca gira. Bueno, tanca gira. Sí, no, i això em connecta amb el que dius tu. O sigui, t'ho dic diferent. El fet de tu ser músic de jazz, no? Et fa una mica passar pels cànons de la música pop. Bueno, no, Sí. Però per la indústria de la música, comercial. El fet d'haver d'estar sempre presentant o estar sempre venent alguna cosa que no té massa sentit amb el jazz. No. O sí, que pot tenir-lo, No dic pas que no, però no, mirat des de fora, no cal. No, el fet de la manera de vendre, o sigui que clar, si tingués un gran públic i s'esperessin de mi una novetat cada no sé quan, Clar. sí, però no és el cas, vull dir, m'escolta gent, sí, que m'escriuen de tant en tant i això, però no hi ha aquesta necessitat, però sí que per exemple, fer una notícia i sortir per TV3. És que has de presentar alguna cosa i cal que vagi sortint per TV3 de tant en tant. Sí. I llavors són bones excuses. O si he anat a tocar a l'Ametlla del Vallès fa 2 anys, doncs hi puc tornar a anar perquè serà repertori diferent, no? Perquè el país que tenim no és tan gran. Llavors, en algun moment has de començar a repetir escenaris. És petit per lo bo i per lo dolent. Exacte. I bé, o sigui,
És que t'he de dir això sí o sí. Orígens, terra, alades, vent, teia foc, aigua, no? Ara bé, aigua. Amb això tinc una... No ho explicava a ningú, però... No, sí, no ho mira ningú. Tinc una anècdota molt bona amb això, que és que jo tota la vida els he dit, jo sóc Leo. Van néixer el juliol i sóc Leo, i jo sóc foc. Jo sóc foc, nen. Els deia als meus nens, jo sóc foc. Aquest és el meu disc, deia que sóc foc. I de cop saps allò que et fan una carta astral i et miren els signes que ets? Bueno, no sé. Lluna, ascendent, planeta, no sé què. I em diuen, no, Alba, és que tu no ets foc, ets aigua. Jo dic, com sóc aigua si Leo és foc? No, que tu ets aigua. I els anava dient, que no, que sóc foc. Als gats no els agrada l'aigua. Doncs mira, igual. Bueno, però és la teva idea, anar cap aquí o no? No sé. O sigui, sí que... Per tancar el cercle. Sí, estaria bé. Però no ho sé. saps, eh? No, quan m'hi posi ja ho pensaré, però sí que és veritat que trobo que em representa molt el foc per la manera que soc també, energèticament i de la tralla que m'agrada. Però he d'entendre que l'aigua també és molta tralla. No apaga el foc, l'aigua. Apaga el foc, però clar, jo què sé, penso... Els oceans són una tralla que flipes. Sí. L'aigua té moltíssima força i no ho sembla. 1 litre d'aigua és 1 quilo de força. Correcte. Vull dir que igual és una força diferent i una tralla diferent, l'aigua. Igual és el camí que em marca la vida, que igual he d'anar posant energia com la té l'aigua. I a part, ara si vols podem entrar a tots els side projects i no tan side que has fet. Si vols comencem pel més recent, el del Dols. Vinga, Udols. Amb el Henrio, amb l'Enric Verdaguer. De què ve això? Aviam, explica. Tu ja tenies la fixació, abans m'ho has deixat anar una mica, i no he volgut estirar perquè crec que aquí no podem parlar de la música tradicional, i això com ho pariu, això? Clar, sí, això és un projecte que ve des del Canto. El Canto és un projecte de les comarques gironines que es dediquen a recollir cançons de tradició oral d'allà. I tenen un arxiu de més de 1.800 cançons, online, penjat, lliure, i d'avis i àvies que han gravat cantant. Llavors, clar, això és un arxiu online que si ells no hi donen vida es queda allà penjat i ja està. Llavors ells es dediquen a fer també produccions amb aquestes cançons. Van fer una producció del Carles Belda i San José, la segona de la Paula Grande i l'Anna Ferrer, i la tercera van ser des del Canto, en Francesc Viladiu, que em va venir a buscar i em va dir Alba, volem que tu siguis la tercera producció i que triïs una temàtica i que utilitzis cançons del nostre arxiu per fer aquesta producció que tu vulguis. Sí, és una proposta que et fan, que et llancen i... I jo la vaig agafar, a més va ser just quan vaig deixar les Balkan, que va ser com, mira, una cosa per una altra. Ja et venia... I a més seria un projecte que jo lidero i que per tant trio jo. I això m'encanta. M'agrada triar, jo vull la tralla màxima. I vas decidir tu treballar amb el... Amb el Henrio, sí. I vam triar la temàtica dels cançons de Bressol... Tu els coneixíeu? No, zero. I com vas a parar amb ells, si no el coneixes? Mira, primer vaig triar la temàtica, que eren les cançons de Bressol, perquè ells ja havien fet com un treball amb nanos de les escoles de Caçà de la Selva de buscar cançons de Bressol. I al triar aquesta temàtica m'agradava molt poder-ho compartir amb una veu masculina. Primer pensava en algú més gran, però vaig trucar algunes portes i em van donar carbassa. Es poden dir o no? No? Bueno, quan apagui m'ho dius. Correcte. Secret professional. Quan hagi prescrit, després ja... Quan tornis a venir a la sobretaula, d'aquí no sé quant temps... Deixaré anar els noms. Després ja... No, però després vaig entendre que per la tralla que m'agrada a mi necessitava algú jove que tingués el mateix temps i la mateixa energia. I en Henrio l'havia escoltat cantar amb la Clara Peia, en Perifèria i això, i em va encantar. I ell també li encanta la música tranquil·la i tal, i em va dir que sí de seguida. No, vas trucar tal qual, li vas proposar? Sí. Mira, Enric, no ens coneixem, soc l'Alba Careta i vull fer un projecte amb tu. I la veritat és que ens hem entès molt, som pols oposats, però ens entenem superbé treballant. I més crec que ara és interessant fer entrar aquí també una figura que ha sortit una mica, però no ha sortit gaire, que és la del teu germà. Correcte. No? Que el teu germà n'has parlat, que estava assajant amb els seus col·legues, amb tu, sent un marrec. Sí.
Però aquí també hi és el teu germà, ficat, no? I el veu ficar des del principi, el Santi? Sí, de fet jo tenia més clar que volia el Santi al principi, però vaig dir, ostres, un disc de cançons de Bressol, el meu germà m'ha bressolat tota la meva vida. Clar, us porteu molts anys, no? Llavors, clar, tu imagina't tenir 18 anys i una germaneta. Sí, et va fer de pare, pràcticament. Correcte. Sí. I vaig dir, Santi, va, tu em produiràs el disc. No? I va ser la manera de... Clar, ell produeix molts discos, però nosaltres fem bolos junts de tant en tant, però no havíem treballat junts tantes hores. I no una cosa tan concreta, a més a més. Clar. Sí. I em va encantar. Sí. Ell també està venint a fer els bolos, vull dir, els bolos anem a trio amb en Henry i el Santi. I a més teniu una escenografia, també, he vist. Com va això? Sí, és molt xulo. Quan ens vam plantejar que havia de ser directe aquest disc, vam dir, cançons de Bressol, el públic s'adorm segur. I vam trucar a una companyia de circ. És bo, eh? És que clar. Sí, clar. Sí, amb el jazz la gent ja s'adorm. No, però és que a més, el propòsit de les cançons de Bressol és fer que la gent s'adormi, no? Correcte. De fet, potser seria un èxit, no? Si Jo? que véssiu amb tota la gent adormida. Ho vaig arribar a proposar. Però després vam dir que igual no venia gaire. I que necessitàvem com vestir escènicament tan ben vestit com estava musicalment. I vam trucar a una companyia de circ que es diu Natalia Candy, que són la Griselda Juncà i el Tomeu Amer, que són pràcticament família, i que ells es dediquen a produir directes de circ. I vam dir, adapteu-nos en directe a nosaltres. I clar, ens vam muntar tota la sonografia, de fet, és com gairebé un espectacle, perquè ens anem movent molt, és com teatralitzat, però sense passar-se. Sí. I està agradant molt. I això ho esteu presentant ara mateix. Sí. Vull dir, tens bolos ara a la vista. Correcte. I hi ha idea de continuar col·laborant o ja es veurà, no? Sí, de moment el disc va sortir a l'octubre del 2023 i la idea és que la gira aquesta duri temps i temps. Vale. Més side projects. Bueno, ja ho has deixat anar, que estàs amb el teu germà, que també t'he vist alguna vegada, que esteu els germans Careta fent a duo. També t'he vist amb el Rodrigo Lavinya. Com va això, aviam? Com neix? És que el Rodrigo Lavinya és un crac, és un rapero català de... Bueno, a mi m'encanta. Clar, som col·legues des de fa molt temps i quan ell va dir vull fer un projecte amb músics, ens va trucar com a tots els col·legues de jazz que coneixia de l'entorn i de cop s'ha muntat com una banda pro de jazz que igual si no el coneixíssim no hi seria. És una combinació superpotent, a més, em refereixo a estils, eh? Sí. Em va passar amb el Rapsus Clay, que anava amb els Flow Fanatics. Hi havia l'Arecio, Smith, el Toni Mena estava a la guitarra, bueno. I quan us vaig veure amb el Rodrigo, va semblar això també. Uau! Sí, clar, és que hi ha molta... Sí, combinar el rap o el hip-hop, que pot ser un estil... es pot veure molt separat de la música... I com neix això? T'ho diu ell, et va trucar i et va dir que... Correcte. Va dir, em muntaré un grup amb musicassos, col·legues, i serà una festa cada bolo. I sí, ens va trucar, vam fer els arranjaments, principalment la Irene Reig va fer la majoria d'arranjaments, però els vam muntar molt tots junts, a dir, em va bé fer això, jo faig això, aquí afegeixo tal. I els bolos són una festa. És un plaer estar en aquest projecte. Sí. És brutal. No. És preciós. També per fer coses diferents, vull dir que... Jo sempre ho dic, he estudiat jazz, però el jazz és la música que m'ha donat ales per poder col·laborar amb moltes altres músiques, que si no tingués com totes aquestes nocions d'improvisació, de saber les escales i tot això, igual no em podia posar sobre d'altres estils com he estat fent. Sí, perquè el jazz té la visió des de la persona o des del públic que literalment són penjats. Això, gent que està amb gent outsider completament. O fins i tot també té la visió molt elitista, no? Jo sóc d'alta cultura, m'agrada el jazz. Que en principi, crec que en els seus orígens va sortir pel revés, no? Clar, era d'esclaus i de gent que necessitava sortir. I clar, situar-se aquí en aquests dos pols, a més tu que em dius que no que ho facis perquè vulguis, sinó perquè necessites entrar en el circuit de poder fer bolos i tal. Vull dir que t'has de situar en una mena de lloc. Sí. A més en un país com Catalunya. Vull dir que tens una combinació molt... Sí, funciona. La combinació que tinc funciona. També t'he dit que hi ha molta gent que surt del meu concert i em diu escolta, Alba, tu els teus concerts els hauries d'anunciar com a
concert de jazz per gent que no li agrada el jazz. Ho diu, això. Vols dir? Això és una merda. No, però sí que és veritat que hi ha concerts de jazz de músics que és com que fan coses molt virtuoses i que per ells tenen molt de sentit i que per un músic de jazz escoltar-ho és plaent, però per algú que no entén aquest llenguatge no connectes. Sí. I jo tinc la sensació que el que fem nosaltres és molt més assequible que això. I jo tinc bastant en compte que ens escolta gent que no entén de jazz. I crec que això també és un punt a favor. Clar, perquè podríem, en aquella cosa d'etiquetar, perquè clar, el jazz... Jo sóc més de la banda anglosaxona, rockera i tal, però evidentment el jazz m'agrada molt. Però clar, no conec tant a les etiquetes dintre del jazz. I no sé si tu, les teves influències, o sigui, o com t'etiquetaries a la teva música... És que és molt difícil. O sigui, jo, si fos un músic de jazz pureta, fins i tot et podria dir que el meu no és jazz. Però... Sí, dins de tot el que he vist del jazz... Fusió. Sí, és com un jazz contemporani mesclat amb música catalana. Però és que, clar, jo per mi... O sigui, a veure... Els músics de jazz d'Amèrica tocaven estàndards, que jo què sé, com Someday My Prince Will Come. És el que ells havien escoltat, el musical que feien, no? Llavors, ara mateix està reproduint el que ells feien, en tenien com a estàndards, que era la música del moment, és com estem anclats al passat. Per mi, els meus estàndards és un núvol blanc de Lluís Llach, perquè jo és el que he escoltat a casa, i per mi això és el meu estàndard de la meva vida. I té sentit reversionar-lo ara. Utilitzes el jazz com a llenguatge. Sí, i ja està. Sí. O sigui, només faig o versiono música d'aquí o música meva. Ara fa molt temps que ja no toco estàndards. Però per això mateix, perquè no em sento que és una música que jo puc representar o com sento meva ni res. Llavors... I que te'ls fan tocar molt quan estudies. I tu la imatge... Que va molt bé, clar, no? Però clar, el so que tens associat a aquests estàndards és... Real Book no, prou. Ojalà no fos així, però és un molt bon mètode. Fora, però totalment. I ara et parlaré d'una experiència meva que vaig tenir... El moment que vaig tenir més xocant amb la trompeta, ara em diràs que no t'agrada, no sé què, però m'és igual. A veure. No. Va ser en un bijàs, anant a veure sense voler, perquè no sabia qui anava a veure, un tal Ibrahim Malouf. I estava a segona fila, amb el Quico, el meu millor amic, i ens vam quedar els dos tota l'estona així. O sigui, era increïble. O sigui, un trompetista, bueno, no sé si... A mi m'agrada, Ibrahim Malouf. Vale. Hi ha molta gent que hi te la creu, però jo crec que, bueno, perquè és comercialet, s'escapa una mica del que és el jazz tradicional, però jo crec que justament per això li tiren tantes pedres. A més va ser increïble, perquè aquest concert, recordo que, clar, allà al bijàs et fan assentar. Clar, i era de ballar, segurament, no? La primera cançó, tothom dret. Ja. I després va haver-hi un moment que, cap al mig, que era una cançó més tranquil·la, continuàvem drets, i ens vam girar un moment cap allà, i a l'altra banda de l'escenari hi havia el Michael Leak, baixista de Snarky Puppy, també així dret, vibrant. Sí. Era increïble. No sé quines influències tens tu, com diguessis... No t'ho vull demanar així, però digue'm els teus 3 trompetistes o digue'm músics que realment... Hostis, que aquest us heu d'escoltar, o aquest m'ha canviat la vida, o aquest té tal cançó que no sé què. Mira, jo et diria que pocs són trompetistes. Perquè justament m'escapa molt del clixé trompetista que tenim de jazz tradicional, no? O sigui, l'Ambros Akin Muzire ja us l'he dit. L'Ibrahim Malouf també me l'he escoltat bastant, justament per aquesta mena de cosa que se surt, no? Que també és el que intento fer jo. D'entrada ell ja porta un guitarrista amb distorsió, que ja és una cosa molt, no? Ja. Amb una distorsió més molt rockera, molt clàssica, que al principi era fins i tot... Bueno, això, que fan més fusió. Correcte. I, bueno, evidentment, havem passat per Freddie Howard, Miles Davis, Chet Baker, tots aquests que ja estan a darrere. Doncs ara mateix et diria que un dels músics que m'he escoltat més és en Tigran Hamasyan, que és un pianista. Un marciano, sí. Però és que sí que, per exemple, de les discografies de cada músic d'aquests, connecto amb un moment de la seva vida. És com que jo també he anat canviant i tinc amics de cada època que jo he canviat. No? Llavors, jo connecto amb un Tigran Hamasyan d'un disc concret. I crec que de cada artista agafo discos així, no? En concret, el disc de l'Ambros Akin Muzire es diu When the Heart Emerges Glistening, que crec que és del 2016 o així, que vol dir quan el cor comença a brollar de sang. El del Tigran Hamasyan, el disc es diu Shadow Theater, que és el teatre de les ombres,
que és un disc brutal, és prou comercial, o sigui, no és gens per mi no és comercial, No, sona increïble. orgànic. I el tercer és un contrabaixista que es diu Homer Avital, que ell, no et vull dir mentides d'on és, anava d'Israel, però no sé segur. I també té un disc que es diu New Song, que té certes cançons que a mi em semblen molt desenfadades per ser de jazz, i em dona una impressió molt desenfadada, saps? Molt de... anem bé. L'important és passar-nos-ho bé i no que soni aquesta nota afinada, i això en un disc gravat. I penso, és que jo vull això. O una melodia amb 4 notes, no? Perquè sona que flipes. Clar, si no cal que n'hi haguin 27, Correcte. si n'hi poden haver 4. Sí. I l'última cosa és que, últimament, m'estic escoltant molt un pianista que es diu Shai Maestro, Molt conec. és d'Israel, i ell, l'últim disc, l'ha gravat amb un trompetista, que es diu Philip Dizak, i que és com la combinació d'una música que no té trompeta amb trompeta, que això és la culminació. El disc es diu Human, i és com... vale, si aquests músics que he tocat composessin per trompeta sonaria així. Vale. És com la culminació. És que, de fet, hem estat tota l'estona, que crec que també és perquè t'agrada més o t'interessa més, hem estat tota l'estona parlant de trompeta, però tu cantes. Clar, jo canto. Però sóc com la impostora cantant. No. Però com també, és que clar, és això, de fet la trompeta ja té molt a veure amb la veu. Correcte. I també crec que em ve com de molt lluny, com quan tocàvem amb el meu germà quan era superpetita, Ja cantaves allà. ja cantava. Perquè jo recordo que ell em deia, anem a tocar rotllo al casal d'avis, no? I havíem de tocar 1 hora. I jo no podia tocar 1 hora. Em deia, vale, doncs toca una cançó i en cantes una altra. Val. I anàvem fent així i cantava, jo què sé, cançons com de disc de cançons tipus de nens, no? Que això. Sí. I llavors allà ja vaig començar a cantar i des de sempre ho he fet. Però no, mai he estudiat tècnica. És el que t'anava a dir això ara mateix. Sí. Vull dir que no t'he demanat per la veu, perquè crec que tu ets l'Alba Careta trompetista, no? Correcte. I et sents així. Em sento així. Tot i que molta gent... O sigui, en plan, cantes. Vale, cantar. Bueno, perquè amb la lletra connectes més amb el públic, sempre. Però sí que no em considero una cantant virtuosa, de que no puc fer moltíssimes coses i floritures. Una mica com la trompeta, també, però que... O sigui, intento explicar 100% la història, sentir-la i I tal com transmetre-la. controles l'instrument de la trompeta, doncs amb els anys també has après. Encara que no haguis fet formació reglada, no? Aprens a controlar la veu. A més, crec que ens hem deixat un side project, almenys que recordi, el de l'orquestra d'arrel... Digue-m'ho tu, La perquè Max. m'equivocaré. No, bé. És l'Orquestra de Músiques d'Arrel de Catalunya, que és un projecte que va néixer fa 3 anys, amb el Dani López, director, i del qual jo formo part, amb el primer projecte com a trompetista solista, i aquest nou projecte que es diu Crui, estic com a cantant solista amb l'Àlex Mangou. Llavors, també és com... Ja ho hem fet bé, veus? Ara que he parlat soc de veu... cantant, veus? correcte. Clar, llavors és un projecte de creure que canto. Només cantes. Canto i toco. Val. O sigui, faig mig repertori, però quan canto soc cantant solista d'estar davant d'una orquestra i cantar. Que això em pensava que mai em passaria a la meva vida. Una orquestra sencera, Vull dir, ja és un projecte gran, he vist. Sí. I què feu? Temes tradicionals? Són arranjaments més moderns? Sí, la majoria, en aquest cas, d'aquest projecte, són poemes de la Clara Fiol, dels quals el Dani López ha fet els arranjaments. I és guapíssim, és prou difícil, però també, clar, el Dani López, que és el director-compositor, és bon amic i sap molt bé què puc fer i què no puc fer amb la veu. Llavors m'ha fet com un vestit a mida. Oh, que bé. I sap treure el millor de mi, també. No? Que al final, treballar amb gent que et coneix també té coses boníssimes. I és molt guai perquè... O sigui, m'agrada perquè transmets molta energia i això, a més, tota l'estona ho dius, no? Canya, tralla, vull tralla. Però clar, arriba un punt que tanta energia petes, Correcte. no? Això I tu has patat fa relativament poc, Sí. vas tenir una lesió Justament important, no? resultat d'això, Resultat de tocar molt, tocar cuidant-me poc, de la tralla, de dir... Saps que és el que hem parlat abans, és superfísic. Sí. La trompeta és... I com va ser això? Va ser de tocar massa, de tocar en males condicions. Ara sóc molt conscient de que sóc com un esportista d'elit amb la trompeta, no? Però clar, va arribar un moment que tenia concerts i tocava molt alta, tocava
amb les condicions que fos, per tal de fer-los, no? Els esportistes, així això que s'infiltren, quan estan tocats... No, és que és veritat. Quan estan tocats, diuen, aquest juga infiltrat. Doncs vol dir que està tocat i està, en el teu cas, fent el bolo igualment. Sí. I què va passar? I va passar que en un dels concerts vaig petar i em va començar a punxades al llavi, vaig deixar de tenir força per complet, tot i que vaig aguantar prou abans d'anar al metge. Vaig aguantar 3 mesos amb la lesió, tocant, perquè no volia acceptar que jo havia de deixar de tocar la trompeta. I, bueno, llavors portava... Però què és? Que era un... Era una fissura d'1 mil·límetre aquí, al múscul orbicular, que és el múscul del llavi, el que fem servir per parlar també. Tot i que no, o sigui, jo només notava si em posava la trompeta, perquè era la pressió que tenia al lloc. I només hi ha un metge a tota Europa que pugui arreglar això i és de Terrassa. Sí, a Terrassa té fama, no?, de les malalties de músics, bueno, de les dolències. Hi ha un hospital de músics que es diu l'Institut de Fisiologia i Medicina de l'Art, i allà hi ha un especialista, que és el doctor Jaume Rosset, que té tot de màquines, em va fer una ecografia, m'ho va ensenyar. Vaig arribar allà, de fet, recordo entrar a la consulta i vaig dir: hola, doctor, que em pots donar alguna cremeta, que em fa una mica de mal al llavi. I em va dir una cremeta, Sí, veuràs la cremeta. I recordo que em va estirar la camilla, em va fer una ecografia del llavi i em va dir: no. Estaves lesionada. Estàs lesionada com un futbolista quan es lesiona. És que has de deixar de tocar i fer rehabilitació. I com va ser això? Duríssim, segur. Em vaig passar un mes plorant. Bueno, la consulta no vaig poder dir-li res més al metge perquè no podia parar de plorar. El fisio també, em feien massatges, m'han fet tot unes plantilles d'exercicis, de com tornar a tocar la trompeta amb aprenentatge diferencial, tasques col·laterals, així com molt d'una pauta que ells ja la tenen molt ben feta, que això em va ajudar molt i que encara la faig servir. Vull dir que al final això m'ha servit com un aprenentatge tan gran, no? Clar. I em van arreglar el llavi, però fins i tot de postural, no? De consciència de com pensar les coses, com pensar els bolos... Sí, o sigui, tot i haver pres tot això, en aquell moment va ser una merda, total. I no has esperat per això. O sigui, no vas fer... Tu sí que vas parar, però vull dir, no vas anunciar que paraves ni res d'això. O sigui, com ho vas moure, això? Què vas fer? Això em va passar un mes abans que presentés Teia. I vaig aplaçar... Amb el disc aquí, a punt de... Ens vam plantejar si treure-la o no. Vaig decidir treure'l igualment, que sortís. I vam aplaçar només 2 concerts de presentació, que van ser el de Barcelona i el de Girona. Que és quan estaves pitjor, imagino. Exacte. I a partir de llavors vaig començar a cantar molts més els concerts. Mira, veus? La de la veu que dèiem. Correcte, em va salvar, tot i que estava molt trista d'haver de cantar i no tocar. Però també t'he de dir que quan vaig tornar a tocar en un concert vaig plorar, en plan, no em puc creure que sigui tan feliç fent això. Clar. I de dir, no, és que és el que vull fer i encara he de posar més forces a recuperar-me. Sí, perquè és el que parlàvem també abans, que sembla que... O sigui, que el fet de ser músic no haguis de tenir aquesta mena de dolències, no? Clar, com que tu passes bé, clar, com que tu això ho fas per... Clar, com que això... No? Tota aquesta mena de clitxers que sents tota l'estona. Sí. I tu, no, que estic lesionada, que estic de baixa, no? O sigui, correcte. És la teva feina. Sí. Vull dir, ets autònoma. Bueno, vull dir que... Correcte. No, vull dir que és la teva feina. I estàs malament, estàs lesionada. Justament, en moments així tan baixos, estàs molt poc emparat per la seguretat social i tot això, que, per exemple, jo m'havia trencat el llavi tocant i em deien que el que tenia jo no era una malaltia professional. Clar, i dic, i què és malaltia professional? Diu, no, és que si no has caigut de l'escenari, no és una malaltia professional. I dic, doncs caic de l'escenari, si vols, però això m'he fet molt més mal que algú que hagi caigut de l'escenari. Em tiro, no? I bé, no va ser un procés lent, però a la que vaig sortir del POU he sortit renovada. Vull dir, tinc la sensació de ser molt més conscient de moltes coses, de poder-me adaptar molt més a tot, a les condicions. I això fa poc que n'has sortit, que t'han donat l'alta, per dir-ho així? Sí, fa molt poc. Sí. Bueno, m'has dit que encara estàs continuant. De moment hi segueixo anant, però ja és com de despedida, diguéssim, no? De dir, ara ja estàs, t'acompanyem una mica més per si hi hagués qualsevol cosa, però sí, 6 mesos van ser els més durs i a partir de llavors ja està. Sí, que ha sigut una lesió llarga. Sí. T'has trencat els creuats, que diuen dels futbolistes. No, és una lesió... És poc freqüent, però passa dins de trompetistes. El que passa és que molta gent no s'atreveix a dir-ho, perquè a vegades és com una senyal de feblesa, de dir, és que no en sé, no ho fas bé, i és el contrari, vull dir que al final
també he hagut de fer un treball de dir no, és que no has caigut i ets menys per això, no, és que has caigut per tornar-te a aixecar i perquè estaves fent massa feina, no? I en això que em parlaves ara de la feblesa, que també és una cosa que hem parlat durant el dinar, no sé si... M'és igual, que sigui una cosa polèmica, m'importa poc. El fet aquest de ser dona i participar d'aquest circuit de la indústria catalana. O sigui, no sé com, tant amb les Balkan, segur que també deuríeu tenir situacions d'aquest estil, o fins i tot això, de si realment, a veure, què m'has contractat? Perquè sóc una dona o per mèrits? Sona dur, Ja ho sé que pot sonar dur, però crec que és bastant així, no? Clar, sí, no m'agrada mirar-ho com una feblesa, simplement és que és el que és, i clar... No ho dic així, O sigui, ho dic perquè a vegades t'ho trobes. És que és molt així, vull dir que dins de que són poques, si ja tens programadors que et discriminen per això, ja és fatal. I sí que és veritat que s'ha de picar molta pedra. Però clar, jo no em sento diferent que com els trompetistes que he pujat de la meva generació. De fet, jo no em vaig ni plantejar que era una dona tocant la trompeta. I és ara que ho veig que n'hi ha molt poques. Bueno, i no només músics. Tot el que... Tècnics de so, muntadors, mànagers... Tu m'has dit que les teves mànagers són dones. Exacte. Vull dir, tampoc n'hi ha tantes, no? No. Mica en mica anem fent feina, però és veritat que calen referents per gent que no té la música abans o que no es pot pensar que pot arribar a tocar la trompeta, doncs generar imatges i que... És que és molt del subconscient, això. Si tu no has vist que una dona ho fa, no penses que tu ho pots fer, no? I és el contrari. Sí. I sí que... Però alhora no vols que et contractin per ser dona. Clar, això és una de les coses que parlàvem abans. Vull dir, jo vull que em contractin per com toco i pel que faig, no perquè soc dona. He rebut moltes trucades de dir ei, és que vull fer un grup de noies, vens? I jo, però tu m'has escoltat tocar? No hi hagi prou. Dic, home, jo vull que em contractis pel que faig, no perquè sóc una dona. I costa molt d'entendre, fins i tot també festivals només que toquin dones, jo entenc que s'ha de com contrarrestar una miqueta ara i fer que això passi, no? Però a mi jo a vegades em sento malament també de dir, ostres, és que estic aquí només perquè soc dona, potser no tinc nivell per estar aquí o potser no és el lloc on he d'estar i no vull estar aquí incòmode pensant és que sóc aquí pel sexe que tinc, no? No, de fet, hi ha aquest dilema amb el feminisme, el dilema aquest de si s'ha de redistribuir o reconèixer, no? O sigui, en els feminismes contemporanis passa això. Fins a quin punt hem de reconèixer que som dones o realment hem de redistribuir el que hi ha a l'oferta perquè sigui, no diré igualitari, però bueno, que tingui la mateixa... O sigui, la meritocràcia o no? Sí, no sé si això ho has notat tu amb la música, amb la indústria... Jo ho he notat moltíssim, moltíssim, Però és que a més és el títol, o sigui, és com et truquen, és el que hi posen primer. Què dius? Directament, Sí, molts cops passa això. I també ara hi ha com... No diré noms, però grups de pop masculins que diuen, ai, volem una mica de quota femenina, anem a posar els vents pitos, no? Pites. Pitos em refereixo a trompeta, saxo o trombó, no? Sí. I tenen una secció de vents femenins que truquen quan volen, si els interessa, si el vol és prou gran, et truquen, i si no, no, perquè és l'única manera d'afegir algú a la banda i que siguin femenins, no? Bueno, igual que abans, quan m'has dit que pararíem la càmera i em diries els noms de... Pues ara, quan farem el mateix, d'acord? Et diré totes les ofertes de grups. No, però se m'ha trucat molts cops a dir, ei, és que volem posar... Jo, o sigui, crec que està molt bé que ells mateixos s'adonin d'això i que ho vulguin fer. Però igual jo no sóc la persona, saps? No, i que al final s'ha de forçar que hi hagi, no? Correcte. Perquè si durant tots aquests segles no ha passat, ja està bé que es forci, però clar, això pot... Clar, jo per mi, o sigui, jo si hagués de fer una banda, si tingués una banda i hagués d'afegir vents, trucaria gent que fos el meu amic i que hagués treballat tota la vida, no algú que no conec. I que després, els cops que hi he anat, m'he sentit superbé i ha sigut genial, no? Com algú professional que o sigui, ha anat bé i no ha passat res. Però sí que hi ha llocs que he pensat, què hi faig jo aquí si no és ni el meu estil? No, hi ha gent que ho podria fer molt millor que jo. O sigui, clarament estic aquí per l'imatge. I em sap molt greu quan sento això. Tot i que ara estic aprenent a que no passi res. I que ara ja val... O sigui, he estudiat molts anys i puc fer... No, jo crec que per què no podem criticar i alhora adherir-nos? O sigui,
Sembla que no? Sí, O sigui, sí. Hòstia, crec que podem criticar el feminisme i ser els més feministes, no? Més feministes que ningú i qualsevol altra part de la indústria, no? O sigui, sembla que no puguis dir res sobre res, Ja. no? No, és que costa molt quan estàs a l'ull de l'huracà, no? I em sento molts cops així que ets com... Clar, sóc la cara visible d'algú, no? El fet de ser líder de dos projectes i de ser dona, és que hi ha... Clar, reps per tots cantons a vegades, no? I dius, és que hi ha tanta gent treballant per mi i que en realitat sóc jo la que expreso i a vegades no ho fas bé, o a vegades estàs a llocs que no toca, no? Estàs com sacsejada també, no? Al mig, i no saps què és de veritat, què no, qui ho fa amb una intenció i qui ho fa amb una altra, fins que no estàs al lloc i veus, vale, ara estic tranquil·la, tinc la sensació de ser cops de... És com, no, és que només sóc una imatge, no? I això és el que... Clar, tot això combinat amb el que dèiem de les xarxes socials, de que has de tenir això, sempre cosa nova, no? Sempre intentar vendre que això és flipareu, això, no? Això que diuen del FOMO, no? Has de generar el hype, tot d'anglicismes fastigosos. Correcte, no? tot això. De que la gent vingui. Sumat a la responsabilitat que tens i també... Mira, no m'agrada donar classes, però sí que hi ha molts cops que amb certes escoles o llocs on estic més exposada a nens petits, sí que hi vaig a fer mitja horeta, que em fa la mantra de la vida. Però dic, és que si hi ha nens, és molt necessari que 60 nens que tocaré una estona i els explicaré la meva vida, vegin que hi ha una dona trompetista. I tant. I no tant a un nivell així gran, no? Però simplement que em coneguin i que... Això, no? Sí. Que ens trobem després pel carrer i, ei, Alba, tal, saps? I només per aquest fet, o sigui, soc més com d'intentar donar una pedagogia bona. I pren sentit quan tu eres aquella nena adolescent que et van dir per què la trompeta, no? Clar. Vull dir, ara pots donar resposta a dir, mireu, a mi em van dir per què la trompeta, i a més, tu m'has dit que eres hiperperfeccionista, no? Vull dir que crec que això encara... O sigui, tot aquesta mena d'ítems que hem dit de la teva vida, de la teva carrera, s'hi suma que ets una perfeccionista en tot. Entenent la perfecció amb la meva definició, vull dir que perfecció, com parlàvem abans, no? Perfecció per mi, en un concert, no és que jo faci totes les notes perfectes, és que jo m'hagi sentit bé al concert i que la gent, que hagi transmès a la gent, que ens haguem passat bé, això és la perfecció. Ara, el text de promoció de no sé què, estaré allà fins l'última coma, no? Revisant tot, de dir això s'ha d'enviar, ho has enviat, sí. Vull dir, al final, liderar un projecte és tenir com ulls a tot. Jo entenc que hi hagi molts músics de jazz que no vulguin fer això, o músics en general. Vull dir que al final si tu tens un projecte i dones la cara i vols que tingui el teu segell, tu has d'estar allà. Però ara estan a tot arreu i també pots desgastar-te molt, no? I tant. I que hi ha... Vull dir, fa uns mesos em vaig adonar que de les 24 hores que té el dia, si imagina, les 8 hores que faria algú, no? Doncs feia les 8 hores de gestió i mitja hora de tocar la trompeta al dia. Clar. I va arribar un dia que vaig dir, és que no, més amb un equip a darrere, Vull dir que gent que ja estava fent molta feina, igual jo, i estava posant molt de la meva part, que és necessari també, ja ho entenc, i traient 2 discos hi ha molta feina de gestió que l'he de fer jo si estic allà. Però clar, la trompeta queda completament a segon pla. I això és un treball que s'ha de fer també. Bé, ens hem passat 1 hora i mitja parlant de música, però m'has dit que jugaves a futbol. I això ho hem de dir. És la il·lusió. Alba Careta, futbolista, prepareu-vos que... M'ho has dit tu, no? O ho he somiat? M'has dit que vale, jugues a futbol. Va, vull saber-ho, això. És el millor que he fet. Pesats amb la música, tota l'estona, pesados els del jazz. Jugues... El millor que has fet els últims 2 anys, jugar a futbol. Sí. Veig això que algú diu, quins hobbies tens? Jo deia, quin hobby tinc? Tocar la trompeta? Tocar la trompeta, no, és la meva feina, merda. I no podia desconnectar de cap manera. Fins que Avinyó va obrir l'equip de veteranes d'Avinyó. Del teu poble? Del meu tota poble. La vida? I em vaig apuntar i és el millor que he fet. O sigui,
Espero dilluns i dimecres els entrenos per anar allà i desconnectar del tot. No havies jugat mai a futbol? No. O sigui, no en saps. No en sé. Sí, a mi m'encantava córrer, però clar, anar a córrer de cop al bosc, sí, vas i tornes, però clar, allà et trobes amb gent que està fora del teu cercle, i sovint allà parlant de les meves coses, de que, evidentment entrenem i anem a fer la cervesa. Vull dir que la cosa va lligada. I tant. I clar, parlar amb gent que no és del món de la música i parlar de música amb elles em fa donar de moltíssimes coses, no? I ara de cop elles venen als bolos, venen als concerts, em diuen la seva opinió, no? I els deia, hosti, és que avui he fet això, m'ha anat fatal, el concert aquest... Va, Alba, va, en què et podem ajudar? Què hem de fer, no? I tenir una gent així, que són més grans que jo, també, vull dir que estan de volta i mitja, i que aprecien molt el que faig, de cop és increïble. Partits, no n'hem guanyat cap de la Lliga, però hem guanyat un torneig. A quina posició jugues? Lateral dret. Lateral dret. Saps què diuen dels laterals? Que són els pitjors de l'equip, no? Qui va al val i qui no de lateral. Sí, normalment els posen allà perquè si falla no està recta la porteria, no? Correcte. No, però m'encanta córrer i tinc molta energia per gastar. Clar. I vaig allà i em faig uns farts de córrer amb una valla, i que és el que vull fer. I algú... Torno a la música. I acabem, que deus tenir pressa. I algú que estigui tocant ara, que sigui jove, que tingui això, l'edat que tu tenies quan vas triar la trompeta o no, o més grans, és igual. Això, adolescents o gent de 20 anys, què els hi diries? O coses que tu vas fer malament i que creus que no passeu per aquest camí i que us trobareu això? O simplement un consell més general? Jo els diria sobretot que segueixin la seva intuïció, perquè és molt llaminer seguir el que ens diuen que fem a l'escola, no? Ens diuen que les coses s'han de fer d'una manera, que han de ser així, però jo crec que mai no he seguit molts pocs cops el que m'han dit a l'escola. Si ho hagués seguit no estaria fent el que faig. Llavors, l'altre dia no sé qui ho deia, que si jo vull escriure una P i no em deixen escriure una P, escriuré una R i li borraré el palet, saps? Vull dir que soc d'aquestes de que si no hi puc anar així, faré unes curves i arribaré al mateix lloc, però perquè és on vull arribar, no? I és com... Determinació plena, cap al que dicti... Sí, i estar segur que si el que estàs fent és de veritat, que arribarà tard o d'hora. Dic perquè a vegades, clar, comencem un projecte, dubtem, ai sí, ai no, dubtar també és estar fent alguna cosa, saps? Vull dir que no triar entre una cosa i l'altra també és estar fent una cosa. Llavors, jo soc de les que ho apostaré tot per això, però veuré que no funciona. I hem estat parlant, sense voler o volent també, de molta estona de com està la indústria musical catalana, i és una mica el que em dius ara, no? Si tu fas alguna cosa, en aquest cas, fer jazz amb una trompeta, per voler fer concerts, o tenir èxit, o fer diners, o digue-li com vulguis, doncs, si ho fas per això i no fas realment pel que tu vols o pel que tu sents, malament, no? Clar, no serà la veritat. Comences malament. No serà la veritat i jo crec que... Bueno, tampoc t'omplirà del tot, jo crec. Vull dir que si t'ha d'omplir la fama i el que et diuen, vas molt equivocat. Vull dir, al final has de poder arribar al vespre a casa i estar satisfet amb el que has fet. O haver-li liat parda, això m'ha passat, de dir, és que l'he liat d'una manera, però és que ha sigut completament necessari pel que volia fer. I m'he equivocat per al pròxim concert, saber com ho he de fer de la manera que funcioni, no? Jo crec que és molt bàsic poder-se equivocar, poder-se... O sigui, l'única manera d'aprendre una cosa és equivocant-te. Si tot et surt bé tota la vida, vaya merda, no? Que no, al final... Almenys jo ho he pres així, de fer una cosa i dir, bueno, no ha funcionat avui, em sap greu, el pròxim dia ho farem. Sí, prova i error. No? Sí. Al final, fer-te gran, madurar és això, és xocar contra la paret, ui, val, doncs cap aquí, no? Tornes a xocar, ui, val, doncs cap allà. Però bueno, sí que és veritat que la societat d'avui en dia no ens deixa equivocar-nos, no? Sembla que si t'equivoques un cop ja perds el món de vista i no crec que sigui així, sinó al contrari, de dir, deixeu-m'ho fer, saps? És que no... I no passa res, i sembla que tot el que fem és supertranscendental, però en realitat estem aquí de pas, què vols que et digui? Doncs farem un concert que no sonarà tan bé, doncs ja està, l'he fet, i seguirem, i en farem més, que sonaran millor o pitjor, i no passa res, però hem estat allà, hem connectat, ho hem fet amb il·lusió, i ja està. Que guai, Alba.
M'he passat molt bé. Igualment. Va, com sempre, quan tanquem la conversa, no sé si has pensat, però m'agradaria saber amb qui faries una sobretaula. Pot ser una persona real, una persona inventada, un personatge d'una pel·lícula, jo què sé, un músic, qui vulguis, no sé. Quin faries? Mira, jo faria una sobretaula amb el meu avi que no vaig conèixer. Oh, M'agradaria molt que, primer, haver-lo conegut amb amb el cornetista, el cornetista. per poder-li explicar això, que va tocant la Has vist trompeta. imatges d'ell o... Sí, Val, va. tinc fotos. Bueno, clar, lo típic, tampoc gaire material, però... clar, jo no he conegut cap dels meus avis, només les àvies. Llavors m'agradaria molt doncs, poder parlar amb ell, que m'expliqués, no? I explicar-li doncs, tot el que he fet. Clar, i el que veuria ara de tu, no? Correcte, i de pensar que em ve d'ell, encara que ell, bueno, ho sàpiga o no ho sàpiga, però de dir, he fet tot això i que m'hagués encantat de conèixer. Doncs un plaer, Alba. Igualment, moltes Salut. gràcies. Salut. Gràcies. Ara sí.